Us sembla, doncs ja comencem, començo a fer la introducció, ja s'aniran incorporant al llarg de la introducció i l'important és també que puguin ser ja quan comenci la taula rodona i les ponents comencin amb les seves ponències. En tot cas, bona tarda, benvinguts, benvingudes, gràcies a totes les persones que participeu avui, que assistiu en aquesta taula, per la vostra assistència. I ho faig tant en nom de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya com en nom dels dos coordinadors que som d'aquest mòdul directiu de governança i ètica, el professor Agustí Cerrillo i jo mateixa. Avui ens trobem de nou en el marc d'aquest mòdul directiu de governança ètica i integritat en una taula rodona que és també oberta a tothom, no només als assistents o als participants, alumnes del mòdul, i en una taula rodona en la que abordarem temes relacionats amb l'administració digital i l'administració intel·ligent. Un concepte aquest d'administració intel·ligent molt relacionat amb l'ús intensiu de la tecnologia, de la intel·ligència artificial, de les dades i també molt relacionat, és clar, amb la presa de decisions informades. Una presa de decisions informades que emfatitza en una administració orientada a la ciutadania i propera a la ciutadania i en la millora de la qualitat dels serveis públics. Com heu vist en el programa, aquesta taula rodona s'ha assenyalat uns objectius que són analitzar quins són els reptes de l'administració pública intel·ligent i del seu personal directiu. Un altre objectiu és debatre com involucrar i empoderar digitalment la ciutadania i el tercer seria identificar com el personal directiu públic ha d'impulsar aquesta administració intel·ligent. Mes passat vàrem tenir ocasió també de seguir una taula rodona on es va presentar un informe del CIDOB en el que s'assenyalaven quins eren els 10 temes que marcaran l'agenda del 2024. I un d'aquests temes era el de la intel·ligència artificial. I el CIDOB ja avança que la intel·ligència artificial ja la tenim aquí, i que aquest any 2024 el que serà un any d'hiperactivitat normativa. I és que el debat actual, quan parlem d'administració intel·ligent i d'intel·ligència artificial, es centra actualment més en com regular, com fer ús d'aquesta tecnologia, d'aquesta intel·ligència artificial que fa un ús intensiu de les dades, perquè aquesta compleixi aquests objectius que marcava o que ja esmentava, no? Millorar la presa de decisions públiques, fer una administració més propera a la ciutadania, i potser inclús redefinir la relació administració-ciutadania i millorar la qualitat dels serveis públics que s'ofereixen. És evident que en aquest entorn esdevé molt important garantir la qualitat de les dades, el seu ús responsable i ètic, i també importantíssim poder saber detectar riscos en la utilització d'algoritmes i de sistemes de decisió automatitzada i establir també mesures de minimització, de reducció d'aquests riscos per poder-los evitar. Riscos no només ètics i de biaixos de gènere, d'origen, de raça, etc., sinó també de privacitat i de seguretat, entre d'altres. I és que quan parlem d'administració intel·ligent, sens dubte, hi ha elements clau a tenir en compte relacionats amb la bona governança pública, és a dir, amb la transparència, amb la participació, amb la col·laboració, amb la integritat i amb el retiment de comptes. I en aquesta governança pública és evident que el rol del directiu públic i de la ciutadania és essencial. I de tot això i de més, debatrem i en parlarem avui de la mà de les ponents que ara passo a presentar-vos i a qui agraeixo de nou haver acceptat participar. En primer lloc, us presento a la Núria Espuny Salvador. Ella és enginyera tècnica en telecomunicacions i enginyera electrònica per la Universitat Ramon Llull i amb un postgrau en govern i gestió pública a la Societat de la Informació, e-govern per la Universitat Pompeu Fabra. Com a funcionària de la Generalitat, ha desenvolupat diversos càrrecs com responsable de xarxes i telecomunicacions, del Servei de Gestió del Coneixement i de l'Àrea de Qualitat i Millora de Processos, entre d'altres. Del 2016 al 2021 va ocupar el càrrec de directora general de Transparència i Dades Obertes del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència de la Generalitat de Catalunya. I actualment és directora general d'Administració Digital del Departament de la Presidència, també de la Generalitat de Catalunya. En segon lloc, us presento a la Paula Boet Serrano.
que és actualment assessora de la tinença, de la primera tinença d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, que és la d'Urbanisme, Transició Ecològica, Serveis Urbans i Habitatges. També ha estat tècnica de projectes de drets digitals, ètica i inclusió digital i coordinadora tècnica de la Coalició de Ciutats pels Drets Digitals, una xarxa de més de 50 ciutats i organitzacions a tot el món que treballen per una transició digital basada en drets. Ella és graduada en Filosofia Política i Economia, màster en Ciutadania i Drets Humans i té un postgrau en Tecnopolítica i Drets Digitals. Moltes gràcies també, Paula, per ser-hi. I en tercer lloc us presento a l'Ascen Moro Cordero. Ella és llicenciada en Filologia i graduada en Dret per la Universitat de Barcelona i certificada com a gestora de sistemes de qualitat a l'administració pública i com a directiva pública professional. És Premi a la Innovació Pública de l'any CENIS 2022. Felicitats, Ascen. Ell és funcionari de l'administració local, actualment és responsable del Departament de Govern Obert a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i delegada de Protecció de Dades. És autora de diversos articles i publicacions, destacant la coautoria del llibre A les portes de l'administració digital. A més, és professora, col·laboradora i ponent de diferents institucions i comunitats, com són l'INAP, el Nova GOP, la DIVA, l'AOC, LocalRed, etc, etc, la Universitat Pablo de Olavide, etc. Moltes gràcies, Asten, també per participar. Abans de passar la paraula a la Núria Espuny, us dono doncs, 5 cèntims a com hem organitzat aquesta sessió. Per desenvolupar el contingut d'aquesta taula, el que hem demanat a les ponents és que facin una presentació inicial d'uns 20 minuts aproximadament i, en finalitzar la seva exposició, obrirem un debat amb elles i amb totes les persones que assistiu presencialment o virtualment a aquesta sessió. Presencialment no, virtualment només. Podeu traslladar les vostres preguntes mitjançant el QIA de l'eina Zoom. I podeu, si voleu, les podeu adreçar a una de les ponents o a totes elles. I us animem a fer, a plantejar preguntes, qüestions, suggeriments, el que vulgueu. I en la mesura del possible i del temps disponible, les anirem traslladant. Com us he dit, iniciarà la taula la Núria Espuny, que exposa com s'està evolucionant des de l'administració digital cap a l'administració intel·ligent i exposar els beneficis que això aportarà, els reptes que hi ha damunt la taula i l'estratègia que s'està implementant des de la Generalitat de Catalunya. En segon lloc, la Paula Boet ens parlarà de com podem definir metodologies per implementar sistemes algorítmics a les administracions públiques partint del protocol d'intel·ligència artificial vigent a l'Ajuntament de Barcelona. Protocol que és un bon exemple pràctic de com es poden estructurar mecanismes de supervisió i garantia dels algoritmes. I en tercer lloc, parlarà l'Ascen Moro, que ens aportarà aquesta visió de l'administració local com a administració més propera a la ciutadania pel que fa a l'ús de la intel·ligència artificial, els reptes que es plantegen, casos d'ús concret, etc., i també com es generen aquestes noves relacions amb la ciutadania en un entorn d'administració intel·ligent. I fins aquí la meva presentació. Ja dono pas a les ponents. I al finalitzar, doncs, obrirem el torn de debat. Moltes gràcies i endavant, Núria. Bona tarda a totes i a tots. Perdoneu que tinc un problema d'il·luminació amb el, com podeu veure, i agrair a l'escola doncs, que ens hagi convidat. L'important és que es vegi la presentació, així és que vull a ella. Sí? Es veu bé? Perfecte, perfecte, perfecte. Gràcies. Doncs som-hi. Bé, com comentava l'Olinda, amb el títol aquest de l'administració digital a l'administració intel·ligent, doncs és el punt on estem. No? Deixeu-me, si em passa la slide... Vale. El que us deia, deixeu-me anar un pas enrere. No? Ens plantem amb la llei 39-2015, que ja ens establia que la ciutadania tenia el dret de comunicar-se amb l'administració pública de forma digital i diguem que tots ens vam començar a posar les piles, no?
Però el que vam fer en aquells moments, també amb els coneixements i la tecnologia que teníem, doncs era vam agafar el formulari que teníem en paper i el vam posar en un PDF, vam fer webs informacionals, no? Els departaments doncs, van fer back office per recollir aquestes dades que ens arribava via els formularis, i és cert, no? Que és a dir, que la ciutadania ja podia fer els tràmits sense horari, sense desplaçaments, però amb altres punts, diguem, el que vam fer és vam complicar la vida als ciutadans, és a dir, no vam facilitar, no? Recordem el tema dels certificats digitals i les identificacions digitals, i el DNI electrònic, doncs bé, no era fàcil fer aquest tràmit digital. En aquell moment teníem una mirada molt egocèntrica, no? Mirat cap a l'administració pública i no cap a la visió de la ciutadania. De fa, no? I allò, en aquells moments li dèiem, estem fent administració electrònica. De fa doncs, 4 o 5 anys, no? Almenys a la Generalitat, doncs ja estem aplicant una onada, no? De que ja hem vist que això no va de ficar un PDF amb electrònic, de passar del món paper al món digital tal qual, sinó que calia un redisseny, no? Un revisar com fèiem aquestes tramitacions, aquests serveis, en base doncs, al nou entorn que teníem, no? Un entorn digital diferent de l'analògic o del presencial. No? Nosaltres tenim una metodologia que és la Guia de Serveis Digitals, que confio i desitjo que totes les persones que estigueu treballant a la Generalitat conegueu aquesta guia, si no us convido a saber-ne més a la web d'administració digital que tenim, no? Que és una metodologia que es basa en el design thinking, no? En repensar les coses, i per mi un dels punts més importants que té aquesta guia de serveis de redisseny és que ho fem co-creant amb la ciutadania. Vale? Això ens ha permès doncs, posar formularis més intel·ligents, que recuperin les dades que ja tenim, no, de la ciutadania, més interoperabilitat. Estem treballant també molt amb el tema de la comunicació clara, no? I utilitzar un llenguatge proper a la ciutadania. No? Però encara estem una mica encotillats, per dir-ho d'alguna forma així, amb aquesta tramitació, no? És a dir, amb el ciutadà demanant tràmits, no? Quin és el pas, no? Que estem ara abordant i que jo crec que moltes de les organitzacions hi estem intuint que va la cosa, no? És aquest pas que dèiem, no? De passar cap a una administració, no parlem de digital, sinó intel·ligent. I aquesta administració intel·ligent passa sí o sí per entendre que les dades són un actiu estratègic, no? Això ja dic que fa molts anys que el sector privat doncs n'és conscient d'això i nosaltres estem en aquest punt. És cert que nosaltres ja hem utilitzat dades, ja n'utilitzem, en tenim moltes, eh? Però aquest punt de les dades per passar de que la ciutadania no faci tràmits, sinó que rebi serveis, per actuar molt més proactivament, no? Per anticipar-nos als problemes i la necessitat de la ciutadania, doncs jo penso que és sortosament el punt on estem ara, no? Entenent que també doncs, que hi ha hagut determinades tecnologies, com, no? Com tothom tenim en ment ja sobre la taula el tema de la IA, que precisament avui doncs, el Parlament i Europa ha fet un pas més aprovant, falten algun pas, però bueno, anem avançant. Llavors, això el que ve a ser és un canvi complet de paradigma, no? De passar d'una organització, com deia, aïllada en el sentit de que jo me lo como, jo me lo como, no? Els tràmits, els formularis els faig en funció del que a mi em va bé, independentment de si li va bé o no a la ciutadania, no? I molt reactiva al requeriment, no? És a dir, molt sol·licitud per part de la ciutadania. Això hem de passar, no? Amb aquesta organització on actuem proactivament i pensant en clau ciutadà, no? Demanant al ciutadà què és el que necessita. Hem de passar també d'una gestió dels departaments, no? De que érem sitges d'informació, sitges de tramitació, no? Quan la realitat és que els ciutadans han d'entendre com una única organització, no diferents departaments on he de fer diferents tràmits. En molts casos, no estic parlant de tramitació unificada al respecte als departaments, però també estic parlant de tramitació unificada de país, no? Entendre que al final el ciutadà ens ha de veure com un tot, no? I quan hi hagi tramitació que apliqui a més d'una administració pública, doncs ser capaç
de ficar-nos nosaltres d'acord i no, diguem, deixar la càrrega, no? La responsabilitat aquesta d'anar a les diferents portes al ciutadà. Per exemple, doncs, creant una base de dades de contactes de país, no? On la ciutadania doncs, informa una única vegada d'un canvi d'adreça i nosaltres ja no només ens ho repartim entre els diferents departaments de la Generalitat amb el cas que, no, que m'aplica a mi, sinó que ho compartim també amb la resta d'administracions públiques i locals, no, que formen part doncs, de l'ecosistema públic de Catalunya. No? Un dels casos, no, d'aquesta gestió unificada i trencant sitges i actuant de forma proactiva i no reactiva, per mi és el cas recent que m'imagino que coneixeu tots, no? De distribució universal i gratuïta de productes menstruals. És a dir, no hi ha és un servei, no hi ha un ciutadà que demana un formulari que ell vol, no, tinc un QR, ho hem facilitat, ens hem ficat d'acord al Departament de Feminismes i Igualtats amb el de Salut, inclús amb una part, no, del sector privat com són les farmacèutiques. Vull dir que és cap aquí on jo sóc positiva, penso que estem avançant amb el bon camí. I l'altre és el tema de, el que deia, no? Passem d'una situació on no és que no possibilitem les dades, fa molt de temps que tenim dades i que les utilitzem per gestionar, no? Però tenim un baix nivell, no? I ara estem en el punt que hem de maximitzar aquesta explotació de les dades, no? Per millorar doncs, la nostra tasca, la nostra missió. No? I per què ara? Doncs bueno, ara tenim moltíssimes més dades, no? I cada cop tindrem més. Penseu en tot el tema d'Internet de les coses, tota la sensorització que anirà arribant, no? Inclús dels rellotgets que portem, o sigui, no només de sensors, diguem, de coses, sinó de persones. No? Tenim eines, no? Al nivell tecnològic tenim molta més capacitat de computació amb un cost molt més reduït, no? I tenim contínuament que estan apareixent tecnologies que ens ajuden amb això, no? Tecnologies emergents com és la intel·ligència artificial, no? I nosaltres estem habilitant, com ja us explicaré ara, doncs, també tenim eines que ens ajuden a doncs, aquesta gestió de les dades, no? Aquesta govern de la dada, no? Per poder tenir dades, però dades bones, dades confiables. Quins són els beneficis d'aquest govern intel·ligent o d'aquesta administració intel·ligent? Molts dels quals ja apuntava l'Olinda amb la seva introducció, no? El tenir una visió holística i transversal dels serveis, no? És a dir, quan el que estem treballant, de fet, és doncs, que derivat d'un fet vital, jo ja li faciliti proactivament al ciutadà una sèrie de coses, diguem, que necessita, no? Jo tinc un fill a l'hospital, sabem, no? L'administració sap que has tingut una criatura, doncs, escolta'm, d'allà deriva l'inscripció al registre civil, la targeta sanitària, cosa el carnet de família en nombres s'hi aplica, etc. No? Doncs no fem que anem, sinó ens fiquem nosaltres d'acord perquè aquest ciutadà i ciutadana, quan surtin de l'hospital, de l'únic que s'hagin d'amoïnar és de tenir cura, no? I mimar el nounat. No? La proactivitat de serveis, ja ho he comentat també, no? És anticipar-nos a les necessitats de la ciutadania, el poder passar d'un ciutadà que ara és peticionari de tràmits a un receptor de serveis. Un altre dels avantatges també és la millora de la qualitat dels serveis. Tindrem dades certes, confiables, actualitzades, compartides, en base a les quals podrem fer millors polítiques públiques i millors serveis. Eficiència interna, no? És a dir, des del moment que tinguem, doncs, amb aquest el que us comentava, no? Que quan un ciutadà ens trasllada una dada actualitzada la puguem compartir, per exemple, és una derivada, no, d'aquesta eficiència interna, no? I també associar molt amb aquestes tecnologies, no, que tenim ara, de mecanismes d'automatismes, d'anonimitzacions de documents, com són, per exemple, el cas de la SAIM, no? Que hem de publicar, però que hem d'anonimitzar. Bueno, doncs ara hi ha una part molt manual, doncs que hi ha tecnologia i que ens permeten, diguem, recolzar-nos en això o extracció de documents, no? Etcètera. Analítica i prospectiva, òbviament, és una derivada molt important de tot aquest govern de la dada, no? El poder-la reutilitzar, com després, diguem, entraré més en detall de què vull dir amb això.
I, per tant, insisteixo, ja tenim una sèrie d'eines que ens permeten doncs, aquesta analítica, més enllà del que estem fent ara, una analítica predictiva i prospectiva, és a dir, què passarà i què hem de fer quan passi o per evitar que passi. No? Un tema de millora, òbviament, de les preses de decisions, un tema de poder compartir dades, no? Les dades no són un departament ni d'una unitat, les dades són públiques i aquí també vinc no? Poso sobre la taula el tema de les dades obertes, no? Compartir no només internament per millora del servei, sinó per la ciutadania. Participació ciutadana, com més informada i millor informada està la ciutadania, millor podrà participar en aquesta cocreació de serveis i de polítiques públiques, no? I a més una cosa que deia molt quan era directora general de Transparència, no? Deia que la intel·ligència col·lectiva és infinitament més potent i més bona, no? Que la intel·ligència individual i que la ciutadania, hi ha molta gent experta que ens pot ajudar a la definició de polítiques públiques i el tema de la transparència que ja he comentat, no? I ara, nosaltres estem en aquest punt, la Generalitat estem en aquest punt. Tenim molt clar que volem anar cap a esdevenir una administració pública intel·ligent, no? I com ho estem entomant? Doncs, aquests són els àmbits que ara diguem, us detallaré. Òbviament, com a administració pública necessitem un marc normatiu, un marc regulador, no? Tenim també un model operatiu per poder dur a terme, no? Tot aquestes, diguem, polítiques que ens apliquen, no? Des d'eines tecnològiques fins a metodologies de treball, fins a no? Com ens organitzem els fòrums de treball que tenim. Òbviament, el marc regulador, que m'he descuidat de dir-vos, òbviament sempre amb la mirada a tota la normativa que s'està derivant molt intensament europea. Un altre dels àmbits és els ús responsables de les dades. Nosaltres, més que ningú, hem de vetllar perquè aquest ús de les dades sigui dintre dels marcs no només de la llei, sinó del nostre concepte d'ètica, no? I de justícia. I, òbviament, com sempre, i no? Sempre la deixem per l'última, però jo crec que és una de les més rellevants, és a l'àmbit de l'organització de les persones. Això va d'un canvi cultural, no? D'entendre que hem de fer les coses diferents. Com dic jo, aquella frase maleïda és que sempre ho hem fet així, doncs que hauria d'estar prohibida i a l'administració pública, a més, penalitzada. I, per tant, hem de capacitar a l'empleat públic amb aquestes noves formes de fer, però també no només capacitar, sinó entendre, no? Fer-li la gestió del canvi cultural d'entendre de quedar això. Ara us intentaré detallar cada un dels àmbits. Al respecte del marc regulador, venim del decret 76-2020, que és el decret d'administració digital, que allà ja establia, entre altres coses, no?, el tema de proactivitat de servei, però una mica em vull centrar en l'àmbit de la dada, no?, com a palanca cap a aquesta administració intel·ligent. Doncs allà ja ens establia que la dada era l'eix vertebrador per poder impulsar la transformació digital i l'administració digital, no? I ens instava a definir un model de governança de les dades corporatives, no? D'aquí va derivar que vam aprovar al juliol un acord de govern on aprovàvem el model corporatiu de govern de les dades, no? On allà ja definíem quin era l'estratègia, definir l'objectius del model corporatiu, i ja detallàvem, no?, quin és el sistema organitzatiu que tindria, així com els àmbits d'actuació i d'operabilització d'aquest model. I d'aquí deriven tota una sèrie de metodologies que estem treballant amb base a la metodologia d'AMA, que és un estàndard internacional que, de fet, sempre aplica molt al sector privat i som jo crec, de les primeres administracions públiques que estem entomant aquest model que era molt sector privat per sector públic i que el que fa és això, no? Doncs ens aterra una mica més amb la metodologia, no?, amb la procedimentació d'aquests àmbits que ja definíem amb el model de govern de la dada. Quin és l'estat de la situació, no? Moltes organitzacions, sobretot públiques, diguem, doncs no hi ha una visió corporativa de les dades i realment del potencial que hi ha darrere la dada, d'aquest actiu digital.
Les dades, no, es troben a l'administració, doncs, disperses en diferents unitats i en diferents aïllades, amb sitges d'informació, amb poca coordinació, no? Pocs models comuns. No teníem o no hi ha, no existeixen mecanismes per garantir la qualitat de la dada. La dada està actualitzada, la dada està completa, la dada és bona, la dada que està protegida, que ha de ser protegida, està protegida. No es disposaven d'eines jurídiques, ni tecnològiques, ni organitzatives per entomar aquest govern de la dada. I a més, doncs, no hi havia dintre de la nostra organització, no hi ha perfils específics amb aquest àmbit, no? D'aquest nou model de transformació digital i el mercat concret que parlem avui de la dada. Dic que això és el que la majoria de les organitzacions, o el punt on moltes organitzacions estaven fa un poc temps. Nosaltres, a la Generalitat, ara doncs, ja disposem, com veieu, que hem marcat en verd, disposem d'aquestes eines jurídiques, d'aquestes eines tecnològiques i organitzatives, ja ho estem implementant, i diguem que amb l'altre no ho tenim tot verd, però vamos mejorando, tenim encara punts de millora, estem treballant, però ja no estem a l'inici, és a dir, ja ho anem corregint. Tot això que us deia, per ser una organització més intel·ligent, i com ho estem fent? Doncs ho estem fent, jo faig a vegades la broma de que som com la Marie Kondo, sabeu aquesta japonesa, no? Que té llibres del respecte d'organització, no? Que diu, primer treu tot el que té de la casa, no? Després diu, això ho tiro, que no val res, això me serveix, això, i després ho endreça per colors per poder al final reutilitzar millor, doncs, bueno, ve a ser una miqueta el mateix. Necessitem inventariar, necessitem saber el que tenim, les dades que tenim a la casa, no? L'organització ha de conèixer totes les dades que tenim, no només les que tinc jo, sinó la de tota la globalitat, per veure jo, quan en el marc d'un projecte una necessitat, si puc reaprofitar dades que tenen altres companys. Després, òbviament, endreçat vol dir el que comentàvem, posar qualitat, però també vetllar per la traçabilitat, vetllar per temes de ciberseguretat, vetllar per posar metadades, ara us ho detallaré una mica millor, no? I al final reutilitzar. Tot això ho estem fent no per tindre unes dades molt mones i molt endreçadetes, sinó perquè el que volem és realment aprofitar aquestes dades, no? Per, doncs, analítica, proactivitat, càlcul d'indicadors, automatismes, etc. Transparència, no? I estem en aquest punt. Molt bé, doncs, l'inventari, vaig a detallar l'inventari, endreçar i reutilitzar l'inventari. L'inventari ja el tenim, és un projecte del qual jo crec que totes les organitzacions hem de sentir molt orgullosos. Vam intervenir més de 1.000 persones amb aquest projecte i tenim a dia d'avui inventariats quasi 3.500 conjunts de dades. Tenim els 14 departaments, tenim 60 entitats sector públic i ara volem fer una tercera fase del projecte per ampliar encara amb 25 entitats més del sector públic, perquè sabeu que en tenim moltes i que cada mes cada una és de, com dic jo, de su padre i de su madre. I tenim, és un inventari que únicament tenim diguem, una informació mínima, no tenim les dades totes, com perquè no podem, diguem. Però sí que descrivim qui de les dades de, no, de, del, el, una descripció d'aquest conjunt de dades, el sistema d'informació amb el que estan repositats, hem fet una mínima classificació al respecte de la qualitat que tenen, si les restriccions que poden tenir, la persona responsable i de contacte, hem ficat algunes paraules claus, de forma que és una, a més, és un inventari que és completament públic a totes les persones de l'organització, poden accedir i en el marc, com comentava, d'algun projecte o alguna necessitat, doncs s'adrecen allà, no? Per poder utilitzar. Ara, per exemple, estem a la Generalitat amb el Pla Nacional de Salut Mental. Clar, que hi ha dades allà que no només apliquen a el que és pròpiament salut, no? Pot ser que el fet de que faci més o menys sol té incidència amb la salut mental. Doncs, bueno, ells poden anar allà, veure les dades que hi ha, quin els hi poden anar bé, fer una analítica per prevenir no sé què, cosa que això doncs, fa un parell d'anys no haguéssim pogut fer, no?
I com deia, han de servir per, aquest conjunt de dades ha de servir per poder ser obertes, per mirar quines són de protecció dades personal, no? I per detectar aquestes dades del valor que ja ens insta, també la Unió Europea, a avançar en aquest sentit de la detecció de les dades i obertura de les dades del valor. El model operatiu, deia, l'acord de govern ens establia aquest model, com ens havíem d'organitzar, no entraré molt, simplement estem en un model central federal on tenim unes funcions centralitzades a la Direcció General d'Administració Digital conjuntament amb el CTT i després tenim en cada departament i entitat del sector públic una sèrie de persones, de referents, no, de responsables, que són amb els que ens relacionem. I a banda tenim una sèrie d'òrgans transversals involucrats en aquest govern de la dada, no? De des d'un comitè estratègic fins operatiu, fins la derivada de grups de treball específics. Perdoneu. Els àmbits, deia, l'acord de govern establia l'organització, però també establia quins àmbits d'actuació havíem d'entomar, no? Des de la gestió de les metadades no és res més que posar informació sobre les dades, no? Per tenir informació addicional pel respecte, per exemple, de quina és l'última dada d'actualització. És a dir, una dada com a si és una dada, no? És un 14, doncs, no? Deia l'altre dia, explicàvem una jove, un 14, un 14 és un 14. Si jo no especifico és una temperatura, que la mesuro amb graus, doncs, centígrads, que la dada d'actualització o el sensor que me l'ha agafat és tal, que el propietari és tal departament, quin nivell de seguretat té. Doncs ens quedem o sigui, aquella dada és molt poc reutilitzable. Hem de ficar-li una mica de context al respecte de lo que és aquella dada. Un altre dels àmbits és la qualitat. La qualitat, jo crec que tothom a dia d'avui entén que això de la reutilització és molt necessària i imprescindible, però necessitem dades certes, confiables. Si no les tenim confiables, quasi és millor tornar allò de l'aproximació de me suena intuyo, no? I aquest àmbit de qualitat de les dades no és només identificar, no, dels nostres sistemes d'informació quines dades no són correctes, sinó corregir-les i mantenir, és a dir, posar regles de qualitat per tal de que aquelles dades no es tornin a, diguem, a ser dolentes, no? Poso exemples també perquè s'entengui millor, no? Per exemple, un camp d'informació que sigui un DNI, doncs hem de vetllar perquè absolutament tot un dels, perdó, dels registres que hi hagin, doncs han de tindre 8 lletres, ai, perdó, 8 números i una lletra. I a més, doncs, hem de vetllar que, no, fer alguna comprovació de que aquell DNI existeixi o si jo tinc una base d'informació, per exemple, com va ser el cas que vam fer que aquest ha sigut el primer cas que vam fer de govern de la dada d'extrem a extrem, no? On que era dels vehicles oficials de la Generalitat, no? I que un dels camps d'informació era el model del cotxe i l'altre la marca, doncs un registre no pot ser que tingui com a model, m'invento, Golf, i com a marca Mazda, no? Doncs aquests quadrants no? De vetllar per detectar les incorreccions i corregir-les i vetllar perquè no es tornin a desconfigurar, diguem. Núria, Digue'm. 5 minuts. Conyo, perdó, ai, perdoneu, perdoneu, però Portes, vaig n'hi molt aportes ràpid. més a 20, n'hi aportes més, però Perdona, bueno, perdona. Doncs, vinga. bueno, res, seguretat, ja sabeu que és que jo perdoneu, que m'enrotllo molt. A l'àmbit de seguretat, vetllar ciberseguretat, el tema de protecció de dades personals, modelització, tenir dades comunes, gestió arxivística, intercanvi de dades, avaluació de que ho estem fent bé, la part d'analítica de dades i sobretot la part d'ètica de les dades. Vaig ràpid, aquí és només és per que vegueu la magnitud del projecte. Estem invertint més de 20 milions en projectes tant del que és la part d'eines tecnològiques i metodologies per lo que és la part d'endreça, el govern de la dada, com una plataforma transversal d'analítica de dades i uns serveis d'analítica de dades. Aquí, com que us quedarà la presentació, només és una imatge que m'agrada molt perquè resumeix molt bé tot el que estem abordant, no? Des de la ingesta i veure com estem vetllant per tota el que és el la cicle de vida de la dada i l'analítica i totes les possibles reutilitzacions de la dada. Del model operatiu també, no? La part de reutilització de dades. Aquí deixeu-me simplement posar sobre la taula les diferents eines que tenim per entomar aquesta reutilització, per la part d'analítica, com deia, la plataforma transversal, serveis d'analítica, la comissió d'intel·ligència artificial que hem creat fa poc, i sempre, sempre, no? La part de dades obertes, d'interoperabilitat per reutilització de les dades i compartir-les, i la part de transparència. Posar molt sobre la taula que tota aquesta realitat sempre hem de tindre al mig i molt present
l'àmbit de seguretat, de privacitat i d'ètica. Com a un responsable, vam crear el Comitè d'Ètica a les Dades, ja el tenim constituït, que té dues funcions bàsiques. Una és un òrgan d'assessorament al respecte d'aquest ús ètic, just i confiable de la dada igualitari per part de quan els departaments tinguin un cas d'ús d'analítica avançada, però també té una funció també proactiva de, com a espai de reflexió i de diguem, motivar i explicar a l'organització què és això de l'ètica de les dades. Recentment s'ha aprovat un acord de govern que instava a la creació d'una comissió d'intel·ligència artificial per dotar la nostra organització d'un marc organitzatiu comú i transversal que coordini aquests diferents àmbits que requereix l'aplicació de la IA, i que també instava a la creació d'un registre de sistemes d'IA precisament per donar transparència, no? I inclús internament, no només transparència externa, sinó interna, de tots aquests sistemes d'intel·ligència artificial. L'últim àmbit que deia que entomàvem, que era el d'organització i les persones, només posar a la taula coses que ja sabeu més que evidents, que això va de canvi cultural. Per tant, cal una gestió del talent humà. Tenim un pla de capacitació digital de la Generalitat que no només és la part de capacitació dels empleats públics amb aquest entorn, sinó també la definició d'aquests nous perfils que no tenim dintre la nostra organització. Necessitem també un pla d'acompanyament mentre, no? Diguem, no, l'organització no en sap, doncs els que en saben, que ens acompanyin en aquest procés de transformació digital i de govern de la dada, i un pla de comunicació. I ja jo crec que és l'última slide, només per, no, com també crec que apuntava al començament l'Olinda, no, que això es va una mica de lideratges, no, i d'entendre que tota l'organització ha d'estar alineada, que va de canvi cultural, de passada, de treballar amb equips col·laboratius, de que el focus ha de ser amb la ciutadania, que ens hem d'orientar les dades, que necessitem nous perfils, noves eines, no? Que no es tracta de, que es tracta d'aquesta paraula d'innovar, doncs, i tenir-la molt present, de la proactivitat i sempre de la millora contínua, i que implica tota l'organització, però que necessitem un lideratge transformador. I, bueno, i els beneficis que ja també els he anat comentant i que aquí els podeu deixar. Bueno, moltes gràcies i perdoneu que jo ja sabeu qui em coneix, que quan començo a parlar, ja ho he avisat, jo a l'Olinda ja, que sapigueu, companys i companyes, que ja li he avisat. Si us plau, vés-me dient, perquè el perill de que m'allargui és gran. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Núria. Sempre sap greu no, avisar no. que, perquè, No, a més, no, no, amb l'entusiasme, amb l'entusiasme amb el que exposes, no trobava mai el moment Perdona. d'interrompre, ho sento. Perdona, Lita, Bueno, perdona. no, no, Escolteu-me. superbé. Moltes gràcies, Núria. Gràcies a tu, gràcies. Vinga, ara continuem. Passo la paraula a la Paula Boet, a Serrano. Endavant, Paula, moltes gràcies per ser-hi, també. Gràcies, Olinda, i gràcies, Núria, per la presentació, superinteressant. A veure, un segon. Ara és el meu moment boomer. Vale, perdoneu. Vale. Soc la més jove i segurament la que l'està liant més amb... Bueno, ens has amagat l'edat a la resta, eh? Però bueno, però bé, no ho sé. Vale. Vinga, endavant. Súper. Vas bé? Vinga, perfecte. Veieu la pantalla? Ara encara no, ja sí. Ho veiem perfectament. Endavant. Vale, super. Doncs jo, com deia l'Olinda al principi, us parlaré de com des de l'Ajuntament de Barcelona hem abordat la manera com treballem amb algoritmes i amb intel·ligència artificial, que es materialitza en aquest protocol que us presentaré avui, però que en realitat aquest protocol és una excusa, no?, per parlar de com una organització, una administració com l'Ajuntament es prepara per impulsar aquest tipus de sistemes i per fer-los servir per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, però sempre des d'un enfocament que posi al centre els drets humans i que prioritzi, no?, un ús de la intel·ligència artificial pel bé comú. Per què té sentit fer un protocol, parlar de tots aquests temes? Bé, poso aquesta mitja broma, que és aquesta foto del papa francès, no? Que està generada amb un deepfake, però que em sembla que il·lustra molt bé el dilema amb què ens trobem, no? Ara mateix és, tenim unes tecnologies molt avançades que ens permeten fer moltes coses, no? Fins i tot generar una imatge així falsa. Volem fer-la servir per això o volem fer-la servir per una altra cosa, no? Poso exemples també com nosaltres ens relacionem amb tecnologies algorítmiques a la vida quotidiana, no? Aquesta manera d'optimitzar els nostres recorreguts gràcies a Google Maps, per exemple, o de generar
l'internet de les coses, no? Fer-la servir per fins i tot aspirar a casa nostra, no? Són tecnologies que cada cop permeen més en tots els àmbits de la nostra vida, no? Des de la manera com ens informem i com arribem a les notícies, no? Fins a la manera com gestionem casa nostra. Em sembla que, bueno, donat aquest context, des de les administracions públiques i com ha dit la Núria, no podem fer oïdos sordos, sinó que ens hem de posar i, de fet, podem aprofitar aquest tipus de tecnologies per, bueno, per proveir més i millors serveis a la ciutadania. Volia fer una mica de situació, perquè sí que crec que amb la popularització del tema d'intel·ligència artificial i amb el boom mediàtic que ha patit els últims mesos, bueno, l'últim any, no? Hi ha a vegades una mica de soroll i de caos de què és la intel·ligència artificial, a la que veiem una cosa una mica així boja, parlem que és, diem que és intel·ligència artificial, i una de les meves, del que intento jo sempre desmuntar quan explico què fem a l'Ajuntament de Barcelona és que la intel·ligència artificial no és màgica, no és una cosa que passa perquè sí, no és màgia, sinó que és un conjunt de tècniques o estratègies, com explica la definició de la AI Act, que com deia la Núria, no? El Parlament Europeu ha aprovat avui, un conjunt de tècniques i estratègies que pot, amb un conjunt d'objectius i d'outputs definits pels éssers humans, pels éssers humans generar una informació de sortida, no, aquest output, com continguts, prediccions, recomanacions, no, aquesta foto del papa, o la recomanació de quina és la millor ruta per anar fins a l'escola del meu fill, per exemple, que influeixen en els entorns amb els que interactua, no? I llavors, aquesta definició molt tècnica, a mi m'agrada complementar-la amb aquesta que fa servir la Kate Crawford, que és una acadèmica que té un llibre que recomano molt, que es diu The Atlas of AI, que ella parla de que la intel·ligència artificial és un conjunt, no són simplement operacions matemàtiques, sinó que és un conjunt d'elements, no?, que se superposen i que tenen un caire polític i que reprodueix relacions de poder, fins i tot relacions socials, no? Això ho veurem després com hi entro, aquí entro una mica en la meva fase filosòfica, però crec que és interessant per explicar que la intel·ligència artificial i els algoritmes no són neutres, sinó que estan fets, no?, amb unes dades que recullen d'una determinada manera, que, per exemple, generen moltes emissions i generen, bueno, tenen un impacte ambiental, el fet aquest d'emmagatzemar aquestes dades, que la intel·ligència artificial i les dades que recullen, especialment les que recullen les grans plataformes, que són les, no, que generen aquest tipus d'algoritmes, depenen molt d'un treball molt precaritzat, sobretot al sud global, no? Us recomano mirar com hi ha fàbriques que diuen de classificació de dades, no? És una feina molt manual i molt específica, que consisteix en agafar dades, classificar-les, desquartitzar-les, no?, per poder-les ficar dins d'aquests algoritmes i que aquests algoritmes funcionin, no? I, per tant, ella, la Kate Crawford, diu que els sistemes d'IA no són autònoms, racionals o capaços de discernir res, no?, sense un entrenament exhaustiu de moltes dades, i de moltes regles i predefinides, no? Aquests sistemes s'han d'acompanyar i s'han d'entrenar i s'han d'ensenyar a fer funcionar. I, per tant, la intel·ligència artificial no és una cosa que passi, que venga de los cielos divinos, sinó que depèn de les estructures socials i polítiques i, per tant, també reprodueix biaixos, no? Reprodueix biaixos de gènere, de raça, tots els prejudicis que tenim els humans els podem traslladar a les no? I ella diu que, fins i tot, ella és molt, molt radical, diu que la intel·ligència artificial és un registre de poder, no? I parla Llavors, em sembla que això ho materialitza bé quan comencem a parlar de com s'ha aplicat la intel·ligència artificial en alguns casos en administracions públiques. Que ja veureu que després hi ha històries positives, no? Però sí que la manera com s'ha anat introduint i com ens n'hem anat, com s'han anat fent ressò, és sempre gràcies a grans titulars negatius, no? Aquí us poso uns exemples, per exemple, l'algoritme RiskCanvi, que feia servir el Departament de Justícia de la Generalitat, que el que feia era classificar, bueno, otorgar un risc als presos per poder decidir si basat en diferents dades, no? Si tenien risc de reincidir, si se'ls deixava en llibertat, i que, bueno, va generar alguna mica de dubte i una mica de boom mediàtic perquè introduïa variables com, per exemple, la promiscuïtat sexual o l'origen, no? L'origen geogràfic com a determinants per decidir si aquesta persona era més perillosa o menys. Per tant, ja comencem a veure una mica de, no?, de possible problema.
O aquest algoritme que feia servir el govern espanyol, que va destapar la Fundació Sivio, no? Que decidia si s'otorgava o no una subvenció per poder pagar la factura de la llum a famílies vulnerables, i que va fallar i que també va dur a situacions bastant dramàtiques de gent a qui no se li va concedir la subvenció per un suposat risc, no?, de no poder, de frau, es deia. O, per exemple, el gran cas que va fer dimitir el govern holandès en Blok fa uns anys, en el que es feia servir un sistema algorítmic per detectar el frau amb ajudes públiques, no?, i que funcionava malament, estava mal entrenat, assignava major risc a les persones que no eren holandeses, i, per tant, va haver drames, famílies amb situacions molt dramàtiques, perquè no se'ls va... Es van haver de tornar fins i tot els subsidis que havien rebut, perquè se'ls havia el sistema, no, els havia qualificat com a fraudulents. N'hi ha molts més, eh? Us recomano buscar aquest Diogen, que és el que fa servir també el govern espanyol per poder valorar el risc de les dones que han denunciat temes de violència de gènere, de que realment el cas arribi molt més lluny, etc. Llavors, aquestes són no, les històries lletges, les històries dolentes, i una mica a l'Ajuntament de Barcelona el que volíem contrarrestar, no, i volíem poder com construir una narrativa i fer servir aquest tipus de sistemes per aplicar-los realment a usos de la ciutadania. No estic fent coses dicotòmiques, o todo mal o todo bien, però sí que em sembla que és interessant també, quan tenim aquest tipus de debats, poder explicar casos de bones pràctiques, perquè si no, de seguida ens n'anem a tot lo catastrofista, no? Tenim clar què no volem, però també tenim clar que podem posar coses sobre la taula, que evidentment són unes tecnologies que poden aportar-nos moltes coses. Us explicaré aquest que veieu, la imatge aquesta de la platja que veieu aquí. Això no és Gran Hermano, no estem vigilant a ningú, no us gravem quan aneu a la platja, però sí que durant el 2021 vam fer una prova pilot que consistia a fer volar un dron per davant de les platges de Barcelona, que comptava automàticament quanta gent hi havia, i feia servir un software d'intel·ligència artificial que automatitzava directament, sense que nosaltres arribéssim a tenir la imatge, la imatge, d'acord? Per tant, tapava, no ho veieu, però hi ha uns puntets a les cares, i a nosaltres ens donava el número de quanta gent hi havia en aquella platja en aquell moment. Això per què servia? Doncs per poder agilitzar, no, el comptatge de persones i poder prendre decisions. Jo què sé, si veig que en un lloc s'hi aglomera molta gent i no hi ha una paperera, doncs segurament, basat en aquestes dades, podré col·locar una paperera, no? I alguna sèrie de... Hi ha altres que no entraré a explicar-los, però també tenim alguns altres projectes pilots, no, relacionats amb l'atenció a la ciutadania, o com millorar la gestió de la informació interna, sobretot amb grans volums de dades, no? Com són, per exemple, els serveis socials, o implicat a l'anàlisi d'entrevistes amb persones que venen a demanar alguna mena de suport de serveis socials. Doncs també hem fet servir un sistema d'intel·ligència artificial, no? Tenim aquests petits projectes pilots que sovint sortien, no, per iniciativa dels propis serveis, que eren, no, tenien un cap molt innovador, que decidia, no, impulsar-los així. Però el que ens vam adonar és que, perdoneu, us he posat aquest atlas d'intel·ligència artificial urbana, que vam elaborar conjuntament amb el CIDOB, i que crec que és interessant perquè explica casos de bones pràctiques, no, de sistemes i de projectes d'intel·ligència artificial que s'han desenvolupat per governs municipals d'arreu del món, i que em sembla que és interessant per aquesta bona història, no, i aquest relat positiu que comentava. I una mica el que ens vam adonar a l'Ajuntament de Barcelona és que el que necessitàvem, més enllà de fer aquests petits projectes pilots i aquestes iniciatives més amb bolet que anaven sortint, era establir, no, una estratègia d'intel·ligència artificial que guiés la manera com nosaltres volíem desenvolupar els sistemes d'intel·ligència artificial. Vam fer aquesta estratègia el 2021, que definia una mica els principis, no, més high level, que després, evidentment, tots els organismes internacionals, totes les administracions han definit el seu propi, i això ara ja no té res de nou, però vaja, que em sembla interessant, no, fixar quin tipus de principis han de guiar la implementació d'aquests sistemes, no? Doncs la robustesa, la privacitat, la transparència, el rendiment de comptes, no? I aquest era una mica el marc que ens havíem donat, però sí que ens vam adonar
que ens faltava alguna cosa més, no? Com baixa això a nivell de, no? De cada servei i de cada organisme i de cada empresa municipal, per exemple, perquè hi pogués haver un control a l'hora de licitar i de desenvolupar algoritmes. He posat aquesta frase que també em sembla interessant, que és que diu que good intentions, les bones intencions soles no són suficients per assegurar que els sistemes d'intel·ligència artificial es construeixen de manera responsable, no? I s'implementen de manera responsable. I això és una mica la reflexió que vam fer. Teníem aquesta estratègia que estava molt bé, d'acord, superxula, els congressos venia molt, tothom ens felicitava, però d'acord, això és una bona intenció, però com ho baixem i com fem que això acabi permeant, no, totes les capes de l'Ajuntament. Aquí he aprofitat per posar aquesta notícia d'avui, no, que ja veureu que el protocol parla molt del reglament de la Unió Europea d'Intel·ligència Artificial, però les notícies d'avui i seguint, no, el que em pensa la societat civil i les organitzacions de drets humans que treballen amb intel·ligència artificial no estan gaire contentes amb aquesta llei, perquè diu, bueno, bàsicament s'escapen a molts sistemes de reconeixement facial, sobretot els aplicats amb emergències i amb... Us recomano, si us interessa el tema, que mireu quines són les excepcions, però bàsicament s'han colat moltes coses, no? Bueno, que crec que això també és important a l'hora des de les administracions, de saber que aquesta llei no és la panacea, no? Tot i que, evidentment, és un marc jurídic, doncs, molt més, bueno, que ja és alguna cosa, no? Que abans no teníem res, però sí que crec que cal ser crítics i cal pensar bueno, que encara queda molt a fer i que, en aquest sentit, des dels governs locals, sobretot, per exemple, podem fer encara moltes coses i la manera com nosaltres apliquem i desenvolupem algoritmes, bueno, val parar-hi atenció. Ja no m'enrotllo més amb els preàmbuls, entro amb el protocol. Aquest protocol el vam aprovar el desembre del 2022, i bàsicament el seu objectiu és introduir en cadascuna de les fases del cicle de vida d'un sistema algorítmic que faci servir l'Ajuntament de Barcelona o alguna dels ens municipals associats, de les empreses municipals associades, totes les salvaguardes de drets fonamentals necessaris. Vale? El protocol el que fa és estandarditzar, no?, què ha de passar en cada moment, des de que, per exemple, Drets Socials decideix que implementarà un sistema algorítmic fins que el posa en funcionament, què ha de passar per garantir, doncs, tots els principis aquests tan, tan bonics i tan macos, garantir-los de veritat. El que volia també aquest protocol, el seu objectiu inicial era poder anticipar i adaptar el marc regulatori europeu a la realitat de Barcelona. Nosaltres ens vam trobar amb que teníem ganes de poder abordar el tema i que, no, el procés legislatiu europeu anava molt lent i que nosaltres, bueno, i parlant amb altres ciutats, amb Amsterdam i Helsinki, sobretot, que són les ciutats més capdavanteres amb aquest tema, tenia moltes ganes de poder fer coses, però, bueno, i hem fet lobby a nivell europeu a través d'Eurocities i així, però, bueno, necessitàvem fer alguna cosa per poder també socialitzar, no, dins de l'organització, que, bueno, que no es pot fer de qualsevol manera la licitació d'un sistema algorítmic. I ara jo afegiria amb aquesta coletilla que us feia abans, no? Tot i que ja tinguem el marc regulatori europeu, doncs ens haurem de seguir mirant precisament per aquests forats i aquests que té el reglament europeu. I, per últim, generar un marc de governança, no?, amb els corresponents òrgans i mecanismes de supervisió i presa de decisions i totes les àrees implicades. El protocol el que fa és que agafa el cicle de vida d'un sistema algorítmic, no?, que passa d'aquesta formulació del problema, és a dir, què vull resoldre amb aquest sistema algorítmic o quin és el meu objectiu amb aquest sistema algorítmic, el moment de recollir i processar les dades, que, com deia la Núria, no, és molt important, i l'Olinda també s'hi ha referit, no?, fer-ho garantir que les dades es recullen de manera estandarditzada, segons uns estàndards de qualitat, anonimitzada, sempre que sigui possible, etc. Quin tipus de model i quin tipus d'algoritme d'operació trio per processar aquestes dades, i després com el poso en funcionament i com faig la supervisió d'aquest sistema, no?
I llavors el que van fer va ser creuar aquest cicle de vida del sistema algorítmic amb el procés, un procés de contractació pública, perquè nosaltres des de l'Ajuntament de Barcelona no desenvolupem algoritmes in-house, això és molt important. O sigui, nosaltres sempre que volem desenvolupar un sistema algorítmic anem a fora a comprar-lo al mercat, la qual cosa, bueno, introdueix una variable de dificultat perquè no, en molts casos no podrem tenir tot el control sobre el que passi amb aquest sistema. I per tant, ara, bueno, entraré una mica, això us passarem després les slides, però des del moment de concepció del servei fins que el desmantello, no?, què ha d'anar passant i quins mecanismes de control hi anirem introduint. Aquest protocol i en general l'estratègia d'intel·ligència artificial tenen uns òrgans de governança dins la casa, que és una comissió transversal per l'impuls de la intel·ligència artificial, que consisteix en bueno, hi ha tots els gerents de les àrees i de les empreses municipals implicades que d'alguna manera poden tenir alguna cosa a veure amb la intel·ligència artificial. Doncs hi ha des de seguretat, guàrdia urbana, fins a drets socials, no? I és tothom. Després hi ha un consell assessor en intel·ligència artificial, ètica i drets digitals, que està format per experts acadèmics, no només de l'àmbit tècnic, sinó també de l'àmbit social i humanístic i l'àmbit legal, perquè creiem que hi ha de ser tothom en aquest debat. Després hi ha un equip impulsor extern i una oficina tècnica de l'Institut Municipal d'Informàtica, que és qui realment fa la part més tècnica i d'impuls. I una cosa que ens ha quedat pendent i que està pendent és el Pacte de Barcelona pels Drets Digitals, que seria un òrgan de participació més extens on hi serien les organitzacions de la societat civil i la ciutadania més en general, que aquest és un dels temes que ja fent autocrítica avanço, no? Que és un dels deures pendents que crec que moltes administracions tenim i que segur que l'Ascens després no? recollirà el fil i... Sí. Bé, doncs intentaré entrar una mica en les fases d'aquest protocol sense allargar-me molt, però bueno, parlant del que ha de passar, no?, abans de contractar un algoritme, el que ha de passar és que nosaltres demanem en aquest protocol que cada àrea que vulgui contractar un algoritme ompli una fitxa, no?, en la qual expliqui quin és l'objectiu d'aquest algoritme, què vol aconseguir, quines alternatives s'han estudiat en aquest sistema algorítmic, quin és l'objectiu, si es preveu algun risc a l'hora de desenvolupar aquest algoritme. I llavors aquesta informació la processa aquest equip impulsor, no?, de la d'intel·ligència artificial, que té una part tècnica però també una part més sociològica, més, bueno, més social, que li assigna una qualificació de risc. Aquesta qualificació de risc va molt lligada a la classificació que es fa amb el Reglament Europeu d'Intel·ligència Artificial, que defineix que hi ha un tipus de sistemes que són de risc inacceptable, doncs com són el social scoring, no? L'assignació de risc social, el reconeixement facial, tot i que, com deia, la IA s'han colat algunes excepcions pel que fa al reconeixement facial, però per nosaltres és risc inacceptable, o les manipulacions, no? Aquests deepfakes, bueno, la foto que us ensenyava del Papa. Després estableix que hi ha uns sistemes que són d'alt risc, que són aquells sistemes que afecten a les infraestructures bàsiques, doncs els sistemes de transport, de seguretat, o bueno, aquí parlen de control de fronteres, nosaltres a Barcelona no entra, però també avanço que al Reglament d'Intel·ligència Artificial i s'han fet moltes excepcions amb el control de fronteres, el qual també ens pot fer reflexionar, no?, sobre com apliquem les previsions de garanties als migrants i com les apliquem, no?, als ciutadans comunitaris. Bueno, també deixo la reflexió una mica. En qualsevol cas, aquests sistemes d'alt risc que, evidentment, suposen un impacte en els drets humans de la ciutadania. Després, els sistemes de risc limitat, que són aquells pels quals només es preveu un determinat nivell de transparència, és a dir, d'explicar quan l'usuari interactua amb aquell sistema que s'està fent servir intel·ligència artificial, no? Doncs els chatbots, per exemple, o sistemes que reconeguin emocions, no? I aquells, els sistemes que tenen un risc molt, molt limitadet d'impactar amb drets humans, com són, doncs, els filtres d'spam, no?, que no tenen gaire més secret. En tot cas, parlo de risc d'impacte en drets fonamentals i en drets humans, eh?
Llavors, el que us deia, nosaltres rebem la petició de qualsevol àrea de l'Ajuntament que vulgui desenvolupar un algoritme, llavors el classifiquem segons aquest nivell de risc. No sé si m'estic passant de temps, oi, Olinda, que et veig per aquí aparèixer. Sí, ara Vale, fico el quan turbo, no aparec, aparec pateixis. ja, és que ja em demanes Llavors, pista. Vale. es fa un estudi d'impacte algorítmic que són un cop classificat el risc, que són obligatoris pels sistemes algorítmics del risc. Els de risc inacceptable directament no es poden tirar endavant, no? Els del risc han de passar aquest estudi d'impacte algorítmic ex ante i els fa aquest consell assessor en intel·ligència artificial, no? Aquests experts externs que s'ho miren i emeten una opinió preceptiva i no vinculant perquè bueno, no vam intentar fer-la vinculant però no jurídicament no era viable, no? I llavors jo aquí una pregunta que crec que és interessant compartir és que més enllà d'aquesta cosa tan tècnica, crec que aquest moment prelicitació és un bon moment per bueno, fer una reflexió comuna, no, de si realment volem licitar aquell sistema, de si s'han considerat alternatives, de per què estem posant un sistema d'intel·ligència artificial aquí, realment ens millora la vida o no, no? Per exemple, i crec que també és molt important entendre per quin objectiu estem desenvolupant un sistema d'intel·ligència artificial, no? Doncs, si jo què sé, si estic omplint, no ho sé, el carrer, en el cas que fos legal, amb el marc europeu, de càmeres de reconeixement facial, per molt que ho faci tot complint la llei, no? I tot molt bé i tot súper, això està, no? Està alineat amb un objectiu que jo com a ajuntament vull empènyer, no? No? O sigui, que més enllà de tenir totes aquestes garanties ètiques, quin objectiu o per què estem aplicant aquest tipus de sistema? I d'allà els casos com de bones pràctiques, no? Que us compartia al principi. No m'allargo molt, en el moment de licitar un algoritme hem treballat conjuntament amb Eurocities i amb altres ciutats en un model de clausulat estàndard per licitar aquest tipus de sistemes. Ara la Comissió Europea n'ha publicat com una mena de segona versió, que també us deixaré el link a les slides que pengem, que us compartim, perquè crec que val molt la pena i és una feina que ja està feta i que bàsicament el que defineix és la relació de l'Ajuntament amb l'empresa a la qual se li compra el servei o l'algoritme, no? I bàsicament és el nostre mecanisme per poder establir una relació contractual i unes obligacions per part seva de, doncs, qui té els drets sobre les dades, quina qualitat hauran de tenir les dades, quin grau de transparència com l'empresa que desenvolupi m'haurà de deixar accedir al codi o no. Bueno, aquí hi ha tensions no resoltes, sobretot pel que fa a la propietat del codi i de qui és el codi, no? Hi ha un gran debat sobre si per aconseguir la transparència total les administracions hem de poder tenir el codi o simplement hem de i publicar-lo, per tant, no? Hi ha aquest lema que diu public money, public code, és a dir, si jo poso diners públics he de poder tenir el codi. Hi ha gent que creu que no, hi ha gent que creu que simplement en poder verificar per part de l'Ajuntament, respectant no, la propietat intel·lectual, podem, bueno, està bé, podem debatre'n després, si voleu. Nosaltres a l'Ajuntament no tenim resolt aquesta tensió, eh? Simplement és un debat que hi ha pendent i també a les clàusules de contractació s'estableixen, no, aquesta obligació de compartir informació a l'hora de fer una auditoria que, com veureu ara, per part nostra ha de ser anual. Quan un cop ja l'algoritme està funcionant i ja s'ha licitat i ja està en ús, nosaltres establim que s'ha de fer una auditoria algorítmica anual per verificar que aquell algoritme està funcionant per l'objectiu que s'havia proposat. I amb això també hi ha una altra tensió que no, tampoc no tenim resolta, no? Que és la de l'entitat certificadora, és a dir, qui fa aquesta auditoria? L'ideal seria que fos un tercer independent, no? I en aquest sentit potser l'Agència Espanyola de Supervisió d'Intel·ligència Artificial, que s'està posant en marxa, podria tenir aquest rol, però és veritat que tampoc està resolt. Des de l'Ajuntament estàvem explorant una col·laboració amb el Barcelona Supercomputing Center perquè poguessin fer aquest rol, però és un tema que també queda obert i que no acabem de tenir, no està tancat. Després hi ha un altre tema, que és quan el sistema algorítmic també ja està funcionant, com la Núria n'ha parlat, eh? Però el registre d'algoritmes, que van començar com una iniciativa molt pionera, que van desenvolupar Amsterdam i Helsinki,
en la qual és un portal de transparència en el qual es publica informació sobre els algoritmes que tens funcionant. Hem fet una feina també molt intensa amb altres ciutats, amb Eurocities, amb xarxes de ciutats, sobre quin és el tipus d'informació que hi ha d'haver en el sistema algorítmic. És a dir, no em val tenir un portal on doncs, aquest d'Amsterdam, per exemple, que ha estat molt criticat, no? Molt bé, doncs tens un sistema per fer un reporting de temes de l'espai públic, no? Vale, però quin és el codi, quines són les dades que es fan servir, quina és el, no sé, va, hi havia molts dubtes i vam treballar en aquest estàndard, que és la foto que veieu al costat, no? Que és directament un Excel, no? On hi ha totes les categories de dades que s'haurien de publicar en un sistema, en un registre algorítmic. També crec que és un recurs útil per tenir. I acabo, volia compartir el fet una mica el protocol i totes aquestes fases del sistema de via d'un sistema algorítmic i com podem anar introduint les salvaguardes, no? I unes reflexions d'haver fet aquesta feina, no? Des de l'Ajuntament i d'una mica de tasca pendent, com veieu, és un work in progress que no està acabat. És, en primer lloc, que crec que des de les ciutats i també per la proximitat que tenim a la ciutadania, però també la facilitat que tenim a l'hora de relacionar-nos entre nosaltres, no? Com mencionava molt aquesta relació amb Amsterdam, amb Helsinki, però també bueno, per establir xarxes i donar-nos suport, no? Mútuament. Des de les ciutats hem empès bastant i hem sigut bastant pioneres amb aquesta governança de la intel·ligència artificial, desenvolupant eines fins i tot quan no hi havia un marc regulatori, no? Que ara sí que tenim. Després, evidentment, els límits de l'àmbit d'actuació d'un govern municipal i del que podem fer, no? Nosaltres ens trobàvem molt quan vam fer una sessió amb empreses tecnològiques per plantejar-los aquesta idea del clausulat, no? Ei, què us sembla si posem unes clàusules que us obliguen a donar-nos accés al codi? O sigui, vam ser així, tal qual, supersincers, i ells ens deien, no, és que això nosaltres no ens presentarem a la licitació, no? Llavors, bueno, aquí hi ha una tensió, una cosa que no està resolta, que esperem que el reglament europeu pugui resoldre, no? Controlant més, fent aquesta supervisió del mercat, perquè tu al final tampoc no pots exigir-li a l'empresa que determinades coses que són molt, molt complicades de complir, no? I per tant, els límits d'actuació per part nostra. També el que deia, el context d'aplicació i la decisió de què s'automatitza són molt importants, és a dir, no només es tracta de fer-ho bé, de garantir la privacitat, de fer ser super super xupiguai i complir-ho tot, sinó que també hem de pensar en què estem automatitzant, si simplement automatitzo, no sé, el que dèiem abans, no? La provisió d'una subvenció a famílies vulnerables, home, doncs potser m'ho he de fer mirar, no? Aquest work in progress permanent i aquesta desmitificació de la IA, que sí que és una idea que m'agradaria que ens n'anéssim avui, no? Que la IA no és una cosa màgica que passa en una mena d'esfera divina, sinó que és un tipus de tecnologies que tenen un impacte i que prenen decisions i que, per tant, i sobre els quals també podem tenir control. I ja acabo de veritat. Els deures pendents són la participació i el codisseny amb la ciutadania. Molt sovint hi ha aquesta idea que no sabem què hi ha de dir la gent, no? Un ciutadano raso, què hi ha de dir, què té a dir sobre la intel·ligència artificial, però crec que tots i totes, si es fa un procés que tingui sentit, informat, podem tenir-hi coses a dir, i sobretot el codisseny, no? I aquí obro, avui, abans comentàvem, no? En aquest panel som totes dones, però no és lo normal, no? En un panel sobre tecnologia i sobre digitalització, i precisament si no codissenyem aquest tipus d'eines amb dones o amb les persones que normalment estan minoritzades en aquest tipus en el disseny d'aquest tipus de tecnologies, doncs podem tenir, no? Temes d'esbiaixos i d'errors en el disseny que després es perpetuen durant tot el cicle de vida del sistema. I ja callo. Moltes gràcies. I a part de compartir... Olinda, estàs mutejada. Estàs mutejada, Linda. Llàstima, perquè molt interessant que era el que estava dient. Hem parlat de dades, hem parlat d'algoritmes, ara parlarem amb tu, Asten, de com tota aquesta intel·ligència artificial impacta en la relació administració-ciutadania i amb aquestes noves formes de relacionar-les amb la ciutadania. Endavant. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Olinda, per la
per l'amable presentació i gràcies per suposat a l'escola per haver-me convidat a participar en aquesta taula, que estic supercontenta perquè saben que són compartir aquesta taula amb aquestes dues dones que admiro moltíssim i que m'ha semblat superinteressant les reflexions i les aportacions, no? Jo quan preparava aquesta taula, no, d'alguna manera em feia aquesta pregunta, no? És a dir, perquè, bueno, una miqueta per enfocar-ho més, no, al que són o el moment que estem vivint les entitats locals, no? Estem preparades les entitats locals per afrontar aquest repte, no? Clar, perquè inclús m'han preguntava, és que no, parlem de l'administració digital, l'administració intel·ligent, però hem assolit fins i tot l'adjectiu de digital, perquè és clar, podríem potser caure, no, en el parany de la moda, no, una miqueta. Jo que la Paula ho apuntava, no, que soc ja boomer en aquesta professió, ja sabeu, no, que portem quasi bé un quart de segle XXI parlant de la reforma de l'administració pública, no, de la necessitat de pues això, no, de deixar enrere l'administració tradicional, no? I decimonònica, i fer aquest pas, no? Però fixeu-vos que realment, quan fas una miqueta de història, li hem posat molts adjectius, a l'administració: electrònica, innovadora, digital, sostenible, oberta, intel·ligent ara, i fins i tot, potser, en un futur parlarem d'administració ciberfísica, no sé, o de metavers, no? Vull dir, realment, crec que és important, com a primera reflexió, és això, no? Que com a mínim aquestes tecnologies, que venen, que cada vegada estan irrompint més a la nostra vida quotidiana, com molt bé explicava la Paula, que finalment això no sigui una moda i que jo, la meva aspiració, i m'agradaria realment poder-me jubilar de l'administració pública quan pensant que realment hem fet un canvi de xip en la forma de treballar. Núria també comentava la importància del canvi cultural. Bueno, doncs realment que això se'ns quedi molt, molt a sobre. Perquè realment, quan parlem de la digitalització de les administracions públiques, si mirem els estudis que s'han anat publicant, no? I de comparatives, per exemple, no? Aquest estudi que substitueix el que abans era el DESI, i es compara l'estat espanyol amb la resta d'estats europeus, home, doncs ni tan mal, no? Vull dir, realment estem molt no? En una posició bastant interessant respecte a com va, no? Com està evolucionant la digitalització en les administracions públiques, no? Fins i tot també la segona edició de l'informe de l'OCDE ens situa també en una molt bona posició, i inclús la setena posició en el que és la dimensió d'una sola vegada, no? Vull dir, aquest principi que sempre ens costa tant dur a terme, no? I el Consorci AOC, que ha fet també aquest estudi comparatiu dels ajuntaments en relació amb aquest informe, no? Respecte a com està Catalunya respecte a la resta de municipis de l'Estat, i realment la posició és molt interessant, eh? Però, ull, jo una de les primeres reflexions que també voldria posar sobre la taula de cara després a preguntes i tal és això que poso aquí de ull a l'efecte IKEA. Què vull dir amb això? No sé si compartireu amb mi que és veritat que hem fet un gran avenç. És veritat que hem passat, no, d'aquells primers tràmits electrònics de l'any 2007, 2000, i després amb la 39, que, bueno, posàvem formularis en el web perquè la ciutadania es pogués relacionar amb nosaltres per mitjans electrònics, i el que demanàvem bàsicament eren documents, a que ara potser hem girat la truita i ara els estem demanant milions de dades. És a dir, tot allò que nosaltres en principi abocaven en els nostres sistemes, ara els hi estem demanant que la ciutadania ens ho ompli. I podríem dir, home, Asten, és que necessitem dades per poder aplicar tota aquesta tecnologia i per poder fer serveis públics més eficients. Per tant, i jo comparteixo. Però potser resulta que el que hauríem de repensar quan revisem aquests tràmits i aquests procediments és que sí, està molt bé que ens emplenin dades i no ens aportin document. Jo ho defenso. Però potser només una vegada. Una de les queixes que sabem que ens està dient, no, les entitats del tercer sector, els propis pagesos, no, veiem notícies contínuament, és que realment la ciutadania no està
satisfeta, malgrat estem en una bona posició des del punt de vista de la digitalització, a com estem desplegant l'administració digital en els nostres, en les nostres administracions públiques. Per tant, aquest és un tema que poso sobre la taula. Insisteixo, segurament és un peatge que hem de pagar, el fet de posar tots aquests formularis de 50 pàgines perquè ens emplenin milions de dades, però potser el que hem de fer amb aquesta administració que volem que sigui intel·ligent és que realment utilitzem correctament aquestes dades, les governem, com molt bé la Núria ens explicava, siguem capaços de controlar tot el cicle de vida d'aquestes dades, els extraiem el valor públic, perquè cert és que la dada per si sola no és res, i això ens provoqui que realment, diguéssim, el següent pas ja no és tenir aquest model IKEA que dic jo, no? De se lo monta el ciutadà i llavors genera aquestes problemàtiques que estem veient als diaris, no? Dels pagesos, que també reclamen menys burocràcia i poder prestar realment serveis més proactius. Quan parlem de l'ús de la intel·ligència artificial, la Paula ho ha explicat superbé, no? I realment, si preguntem a la ciutadania sobre quina és la seva expectativa en relació a l'ús de l'IA, aquest és un informe, una diapositiva extreta d'un informe del 2022, bueno, pues, a nivell estatal, en aquest cas, Déu-n'hi-do, no? Comprenen què és això de la intel·ligència artificial, realment ens estan bombardejant contínuament els mitjans de comunicació sobre aquest tema. Sí que tenen una percepció de que la intel·ligència artificial els hi canviarà la vida, no?, en els propers anys, que a més també, bueno, un 50%, no?, que té més beneficis que desavantatges. És evident que estem en un moment de transició social, i som coneixedors, perquè, insisteixo, hi ha moltes notícies en molts mitjans de comunicació que ens parlen de tots aquests beneficis, no?, que ens aporta i que ja ens està aportant la intel·ligència artificial, que estem dient, no?, bueno, que salva vides, no?, que es poden descobrir qüestions que la intel·ligència humana per si sola no podria descobrir en quant a temes per salvar per salvar vides, per investigació contra el càncer, etcètera, etcètera, com coses que ja coneixeu, no? I fins i tot també tenen cert coneixement de quins són els productes i serveis que utilitzen l'IA. Jo estic molt d'acord amb el que la Paula també comentava, no?, de que efectivament la regulació que avui, no?, donava aquest pas en quant a disposar ja d'un reglament d'intel·ligència artificial, no és el final de res, per mi és el principi de tot, però sí que és veritat que davant aquests missatges, i aquesta és una opinió personal, catastrofistes, no?, de la fi del món, de la fi dels llocs de treball, de la fi de... Bueno, en la meva opinió, estem a l'inici d'un canvi radical social, que com en tots els canvis té resistències, que efectivament hi haurà llocs de treball que canviaran i, important també un tema, que quan parlem d'aquesta, o quan analitzem aquest reglament d'intel·ligència artificial, no hem d'oblidar que hi ha altres normes col·laterals que s'han de tenir en compte, sobretot per temes que han sortit inclús en preguntes que ja s'estaven formulant en el xat, tenim una estratègia europea de dades, tenim una llei de governança de dades europea, tenim una llei de dades europea, que s'han de posar en consonància amb aquest reglament d'intel·ligència artificial. Per què estic dient això? Perquè, efectivament, amb el conjunt i amb una visió més holística del que és la normativa que s'està configurant a Europa en relació a les dades, a l'ús de les dades, a la governança de les dades i a la intel·ligència artificial, jo crec que, bueno, estem construint, no sé si serà canviarà segur, i evolucionarà segur, però com a mínim estem construint unes regles del joc que jo crec que són hipernecessàries, entre altres motius, per garantir drets de la ciutadania i les llibertats públiques. Jo crec que en aquest sentit ens hem de felicitar. I està molt clar que, precisament, com que estem parlant d'un canvi molt radical, d'un canvi que supera lo local, si això algú es pensa que bueno, incorporant el xat GPT en la seva organització ja és intel·ligent la seva organització, jo crec que això estarem d'acord que no va d'això. Precisament per això, perquè estem parlant de múltiples dimensions que hem de tenir en compte a l'hora d'abordar
aquesta transformació de veritat de les nostres organitzacions i poder tenir unes administracions realment intel·ligents, intel·ligents, digitals, obertes, sostenibles, el que vulguem. Si volem assolir això, necessitem tenir en compte totes les dimensions que intervenen en aquest procés de transformació. És per això que hi ha, en aquests moments, multitud d'instruments que hem de tenir en compte a l'hora d'abordar les nostres estratègies organitzatives, que ens d'alguna manera el que ens proposen són un desenvolupament i un desplegament una mica ordenat de tot el magma que està suposant aquest canvi social, polític, tecnològic, tot el que sabem, no? ODS, tot el que té a veure amb l'eficiència energètica, tot el que us explicava abans, no?, de la normativa europea relacionada amb les dades, i aquí m'he oblidat inclús, no podem oblidar tampoc el Reglament General de Protecció de Dades, que també s'ha de sumar en aquí, a nivell estatal, la pròpia agenda espanyola, i a nivell de Catalunya, doncs, aquest acord de país, aquest Pacte Nacional de la Societat del Coneixement, que possiblement o segurament en algun moment evolucionarà com totes les restes d'agendes globals, però que és un marc que hem de tenir, present. I quan això ho aterrem, un directiu, una directiva pública professional que s'ha d'enfrontar a tot aquest escenari de múltiples reptes tots a la vegada, no?, d'aquesta capacitat de resiliència que com a organització hem de tenir, doncs és important, sense perdre aquest marc general i aquest marc global del canvi que estem transitant, és important també dotar-nos a les nostres organitzacions d'una estratègia global. No pot ser que aquest tipus de canvis tan profunds en el que és l'estructura, en les formes de treballar, en les formes de relacionar-se, en la forma de prestar serveis públics, això no ha d'estar en mans ni només de tecnòlegs, només de juristes, només, no? Això és una estratègia de canvi, com dic, profund i radical de la nostra forma de treballar, de la nostra forma de prestar serveis públics. Nosaltres així ho hem entès a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i des d'allà fa temps que ens vam dotar, i parlo de fa molt de temps, d'una estratègia que a més s'ha mantingut sostinguda en el temps, és a dir, políticament, òbviament, han hagut canvis arran de les eleccions, han canviat colors, però hem sigut capaços de mantenir en el temps una estratègia de transformació que sigui sostenible, en la qual anem incorporant els nous ingredients, la intel·ligència artificial, el blockchain, el BIM, tots els ingredients que es van incorporant, però hem de mantenir una estratègia global. Perquè al final estarem d'acord, i si no després ho podrem debatre, que segur que serà molt enriquidor, que el que estem abordant és aquesta intel·ligència de ciutat de forma completa, en el que la ciutadania està en el centre. Fa una miqueta de gràcia a vegades, no?, quan diem tornar a posar la ciutadania al centre, que hi crec, que dius, un pot dir, però alguna vegada no ha estat en el centre de la prestació dels serveis públics, de l'administració pública. Vull dir, això ens hauria de fer pensar també. Però bueno, és cert, que posant a la ciutadania en el centre, tinguem en compte que això va d'un territori que també s'ha de governar, en el qual hi habiten persones, i nosaltres com a administració pública hem de garantir que, diguéssim, que puguin viure amb la major qualitat de vida i que puguin accedir als serveis públics de la millor manera possible. I en aquí aplicarem tecnologia, evidentment, perquè és la palanca de canvi. Però no hem de perdre de vista, diguéssim, aquesta visió global del que estem parlant. I centrant-me ja més en el tema, dèiem, no?, canvis socials, canvis polítics, canvis tecnològics, canvis en la forma de treballar. I és evident que també s'ha provocat i s'està consolidant també un canvi en el model de relació amb la ciutadania, no? Les administracions públiques, d'alguna manera, les entitats locals en particular, hem de superar, d'alguna manera, quan parlem d'atenció ciutadana, no?, el fet de que ja disposo d'una oficina d'atenció ciutadana i ja ho tinc tot fet. Bé, jo crec que precisament tot aquest canvi
no? De model, tota aquesta transformació que estem experimentant les administracions públiques va també en aquesta nova forma de relacionar-nos amb la ciutadania, no? Que, insisteixo, supera el fet de només dipositar el tema de l'atenció ciutadana amb l'oficina d'atenció ciutadana que tenim cadascú a les nostres organitzacions. Hem de parlar d'un model d'atenció ciutadana integral i multicanal. Fixeu-vos, nosaltres, l'Ajuntament de Sant Feliu fa ja uns anyets, vam fer un exercici d'identificar totes les atencions i relacions que teníem amb la ciutadania per diferents canals, de forma omnicanal. I vam identificar un ajuntament com el meu, que és de 47.000 habitants aproximadament, que fèiem 12.500 interaccions cada dia amb la ciutadania. És a dir, 12.500 oportunitats que tenim de practicar escolta activa, no? De poder-les preguntar, amb això que comentava Paula, no? Com incorporem a la ciutadania? Bé, doncs potser hem de tenir també aquesta visió global en quant a què és el model de relació amb la ciutadania. Perquè és evident que tot procés de transició, com aquest que estem, que estem experimentant ara, que estem en aquest, en aquesta societat o aquesta generació frontissa, d'alguna manera, genera bretxa digital. Però no ens oblidem que la bretxa digital també té múltiples dimensions. La bretxa digital no és només que les persones grans tinguin més dificultats per accedir als serveis públics. La Núria ho parlava, no? Tenim un problema, clar, amb el llenguatge. No ens entenen, eh? Ja segur que coneixeu l'informe de Prodigioso Volcán. Jo quan vaig veure la dada de que el 97% de les persones que, sí, que són, diguéssim, susceptibles de rebre ajudes públiques no entenen les beques ni les subvencions que posem a la seva disposició, tenim un problema molt greu. Tenim un problema molt greu, eh? Hi ha bretxa també amb l'accessibilitat. Estem garantint la normativa que ja tenim, perquè normativa tenim per parar un tren, estem complint la normativa en relació amb l'accessibilitat, el Reial Decret 1112, en tots els aspectes, en les aplicacions, amb les, amb la, amb el web corporatiu, amb tota la prestació de serveis que fem a través de concessionàries i que han d'abocar, estem demanant, estem garantint aquesta accessibilitat. Bretxa també en quant a la usabilitat, bretxa amb normativa respecte a que tenim un magma normatiu que és necessari aterrar d'alguna manera, però també, i és important això tenir-ho clar per posar-hi mitjans, i per posar-hi solucions, bretxa també en temes de competències digitals. És a dir, els empleats, les empleades públiques tenim bretxa digital. Totes les professions estem ara també en crisi, tecnologies, recursos humans i organització, el món jurídic, totes estem en bretxa perquè estem aprenent. Estem aprenent aquest nou model o aquesta nova forma de funcionament. Per tant, és important tenir en compte tot això. Quan parlem d'atenció a la ciutadania, quan parlem de posar a disposició de la ciutadania diguéssim, serveis públics digitals, en el seu moment ens va passar, ens vam oblidar de que havíem de fer suport en aquesta tramitació, precisament per intentar minimitzar al màxim aquesta bretxa. Si recordeu, aquelles que sou boomers com jo, quan van començar amb l'administració digital, hi havia i alguna persona tenia un problema amb algun tràmit electrònic, on l'enviàvem? A informàtica, oi? L'enviaven a informàtica perquè ja li solucionarien. I el pobre informàtic, quan li preguntaven un tema de procediment, deia, a mi què m'explica? Jo què sé de què va això, eh? Per tant, important que quan plantegem projectes d'aquest tipus, tinguem en compte que això és un tema organitzatiu, en el qual utilitzem eines, tecnologia, per repensar els nostres processos i per transformar-los. Val? Per tant, hem de tenir en compte també que aquesta atenció que jo deia a 360 graus, aquest model d'atenció ciutadana integral i multicanal, ha de tenir present també que hem de donar suport a la tramitació electrònica. I aquí podem fer-ho de diverses maneres, amb una empresa externa, amb un procés intern, i aquí jo crec que nosaltres, per exemple, que ja ho tenim implantat, és on volem incorporar, anar incorporant progressivament, doncs sí, també intel·ligència artificial, per què no, no? Perquè ens pot ajudar, d'alguna manera ens pot facilitar que aquesta assistència en la tramitació electrònica, doncs, sigui una miqueta més, més àgil, no?
O tot el que comentaven, no? De l'experiència ciutadana, eh? Nosaltres, precisament, inspirant-nos amb tota la feina tan bona que ha fet la Generalitat de Catalunya amb el tema de l'experiència ciutadana, estem ja començant, i ja tenim un exemple, estem començant a incorporar la ciutadania en aquesta elaboració de tràmits electròniques, en aquesta elaboració o posada en funcionament de serveis públics digitals. Bueno, els estem incorporant mitjançant aquesta experiència ciutadana, bueno, doncs perquè ens facin propostes, perquè ens indiquin millores, perquè ho puguin experimentar, una mena de sandbox, un sandbox amb la ciutadania, que puguem experimentar i que ens puguin, aplicant aquesta escolta activa, que ens puguin d'alguna manera doncs aportar la seva percepció, com veuen aquests tràmits, si el llenguatge l'entenen, per què els hi posem 50 pàgines de formulari, etc, etc. Bueno, realment és un tema que jo crec que és important també abordar. Però ho parlàvem, no? És evident que l'ús intel·ligent d'aquestes dades ens pot donar moltes, ens pot generar moltíssim valor a les organitzacions. I moltíssima també moltes millores a nivell d'eficiència. Nosaltres, per exemple, un dels projectes que estem molt orgulloses és precisament un treball que hem fet en col·laboració públic-privada i també amb altres ajuntaments, i és en base a les nostres dades que ja disposàvem de tramitació d'ajuts socials, de beques, etc, juntament en combinació amb altres dades, d'ens supramunicipals, i aquí sí, aplicant intel·ligència artificial, hem estat capaços de posar a disposició del personal, de les treballadores socials i de la direcció un model predictiu per identificar la població vulnerable en risc d'exclusió social. És una eina, doncs, que ens permet anticipar-nos, que ens permet predir en el meu territori com estarà, com tindré, diguéssim, quins problemes puc tenir en aquest sentit i poder, en aquest sentit, sí, prendre decisions basades en dades per poder, doncs, destinar recursos a un territori, a un altre, quin nivell de cervell haig de fer servir, etc. Per tant, és una eina superinteressant, una eina en la qual han participat i també intentant trencar aquesta bretxa, doncs, el personal que actualment està prestant serveis en l'àmbit de serveis socials. Però no només això, la mateixa eina, vam veure la bonança d'aquesta eina, ens ha servit també per disposar d'una eina predictiva per fer front també amb aquesta bretxa digital, no? Amb la mateixa metodologia, d'alguna manera, no? Per tant, jo crec que és bo i és interessant veure com un ús, com dic, intel·ligent d'aquestes dades ens pot servir per poder disposar d'eines per a la presa de decisió, no només del que és passat, no només el business intelligence que ens diu com ha anat tot, és a dir, quantes entrades he tingut, o, no només això, sinó poder-nos anticipar i poder fer prediccions. Si em preguntéssiu què ha estat el més difícil d'aquests dos projectes, que vam estar doncs, un any i pico, ja us dic jo el que és ordenar les dades. Ordenar les dades. O sigui, el temps que hem hagut més de temps que hem hagut d'utilitzar és posar ordre amb aquestes dades. Jo el que passa és que sí que crec que són projectes que és important començar i experimentar, perquè justament com que estem en una bretxa de tots aquests agents que comentàvem abans i també bretxa dels propis treballadors i treballadores, és bo començar a parlar. Jo us puc dir que les pròpies treballadores socials, quan van començar amb aquest projecte, no sabien ni del que parlaven. En canvi, ara estan veient uns avantatges que ens estan empuixant elles ara per avançar més amb aquestes eines perquè els hi faciliten la vida amb elles, però també és evident que veuen que els hi facilita la vida a la ciutadania. Per tant, és bo experimentar i començar a d'alguna manera, doncs a veure, no? Què podem fer, ni que siguin projectes petits que després puguem extrapolar al reste de l'organització. I seguint amb el mateix tema, un altre projecte superinteressant, que a més es va presentar al Mobile,
és aquest projecte col·laboratiu Atenea, no? Que d'alguna manera què és? Pues, bueno, una mena de Siri, no? Una mena d'Alexa, diguéssim, però controlat, perquè és evident que si una de les coses que hem de garantir, sens dubte, l'administració pública, és que la utilització d'aquests sistemes es fa amb totes les garanties legals, amb una avaluació d'impacte sobre els drets que pugui vulnerar, quines mesures tècniques i organitzatives aplicaré. I tot això, fer-ho transparent perquè la ciutadania ho pugui entendre. Hi havia una pregunta que trobo interessant, d'una persona que preguntava, però això què hem d'explicar? Perquè darrere de tota aquesta tecnologia hi ha molt codi, molt tècnic. Efectivament, a mi em posen diguéssim, a mi em transparenten el codi d'un algoritme i us asseguro que no entenc res. No, no sé la resta, però jo no entendria res. Per això es parla ara d'un canvi en el concepte de transparència i parlem de la explicabilitat, no? Que sigui explicable, que puguem explicar. Però fixeu-vos que al final tot està inventat, perquè és que quan en un procediment administratiu, quan es pren una decisió, un humà, li diem a aquest humà que ens ha de motivar aquesta decisió, doncs és el mateix. Jo necessito motivar, explicar, tant internament com a la ciutadania, com s'ha pres aquella decisió. Estem parlant d'això. No ho vull banalitzar, perquè darrere d'això hi ha molts temes. Ja heu vist que estem explicant moltes dimensions. Però és cert que al final estem parlant d'això. Per tant, haurem de veure, no?, de quina manera podem fer arribar aquesta informació a la ciutadania. Per tant, jo crec que a la vista de tot això, és evident, insisteixo, que per arribar a aquesta intel·ligència fa falta quelcom més que posar ChatGPT a les nostres organitzacions. Per tant, hi ha un treball molt humà, molt humà, molt humà, que és ordenem la nostra cuina. Hem de disposar d'un model de gestió, un model de gestió que ens faci orientar-nos d'un model tradicional molt docucèntric a un model més datacèntric i que té al final uns pilars bastants bàsics. Segurament podríem afegir-ne més, però jo crec que coincidirem en que tenim uns pilars bastant bàsics, no? Un model de dades que ens garanteix aquesta qualitat de la informació, una gestió de processos i documents i dades, em faltaria aquí, que ens permeti garantir aquest cicle de vida de tota aquesta documentació de la informació, que puguem controlar. Quantes vegades hem comprat aplicatius, no?, que el model de dades és de l'empresa externa. Quan les dades, jo crec que ara sí que et prenem cada vegada més consciència, és un actiu de l'Ajuntament, de l'administració que sigui. De fet, a nivell de Nacions Unides, no, s'està conceptualitzant aquesta idea de la dada com un bé públic digital. I quan es parla, no, es parla del patrimoni digital de la humanitat. Per tant, si és un bé públic, és evident que el control d'aquest model de dades l'hem de tenir nosaltres. I l'hem de tenir no perquè les dades siguin nostres, perquè el control és de la ciutadania, però nosaltres hem de ser garants de que fem un bon tractament d'aquesta informació. Per tant, ens hem de fer confiables a la ciutadania. Per tant, hem dit model de dades, gestió de processos, documents, informació i un altre dels reptes que tenim a sobre la taula que encara no està assolit del tot, això hem de dir-ho, tot el que té a veure amb la interoperabilitat, tant entre administracions com dins de la nostra pròpia administració. Jo torno a veure moltes bases en les quals es demana dades i documents que consten a les administracions públiques. Això està passant. O de la mateixa manera amb els processos d'estabilització, no? Que al treballador que ja treballa en aquesta organització li tornem a demanar el certificat, vull dir, entrem en circuits perversos, no? D'alguna manera, en quant a demanar la documentació. Per tant, un tema que hem de resoldre i, per suposat, temes relacionats amb la seguretat, per tant, compliment de l'esquema nacional de seguretat i amb la privacitat, compliment de la normativa en matèria de privacitat. I quan parlem d'automatització, i jo crec que fins i tot abans d'incorporar intel·ligència artificial, tenim marc normatiu des de fa temps, de sobres per incorporar el que se'n diu l'actuació administrativa automatitzada, la triple A. Aquí és veritat que això no és intel·ligència artificial, però sí que ens permet automatitzar moltes tasques que són repetitives. Tornem al que la Núria ho ha dit al principi de tot.
ens hem dedicat durant molt de temps, i jo crec que en algun cas encara ens estem dedicant, a aplicar tecnologia al que fèiem en paper. Per tant, això no és ni transformar ni res, al revés. La sensació de la ciutadania, ja hem vist quina és, i la sensació que tenen els propis treballadors i treballadores públiques també és negativa, en realitat. Per tant, el que hem de fer és utilitzar tota aquesta tecnologia per transformar els nostres processos. Hi ha, aquí us deixo el nostre exercici que hem fet a l'Ajuntament de Sant Feliu, que a més ja està publicat en transparència als segells d'òrgan, com marca, com mana la normativa de transparència. Ho podeu consultar directament, però aquí fixeu-vos. D'entrada, ja m'he identificat, si agafem un esquelet d'un procediment administratiu, en quins llocs podem ja aplicar la triple A. I, per tant, no intervé cap humà, sinó que li fiquem el segell d'òrgan, i per tant és una actuació administrativa automatitzada. Hi ha moltes, Això nosaltres ho estem fent de la mà de secretaria, amb un model de secretaria, diguéssim, del segle XXI, que volem anar impulsant, no? I segur que si en pensem, hi haurà més casos d'ús que podem anar automatitzant processos per fer-los més eficients. Però no només això, hem de practicar també amb temes de proactivitat. És un principi que està recollit en la normativa. Això no és un desig de la Núria o de la Paula o meu, Això és una voluntat. Això és una obligació que tenim recollida en la normativa de procediment administratiu. Però, és clar, per poder prestar aquests serveis de forma proactiva, tornem-hi, no? Necessitem endreçar la cuina, necessitem veure bé com ingressen o com generem aquesta informació, com es classifica correctament, com l'estructurem, quines metadades hi ha darrere i com podem explotar de forma ordenada aquesta informació. Nosaltres també estem assajant amb aquesta proactivitat en diversos casos d'ús, a la matrícula de l'escola de música, a la preinscripció i la inscripció de l'escola Bressol, amb un tema d'un carnet blau que tenim aquí municipal, amb les taules de cafè a la via pública, el bar Pepito, jo sempre els hi posava el mateix exemple, el bar Pepito, no? Que cada any em demana la llicència per poder ocupar la via pública, no? Doncs bé, aquí podem aplicar. I un cas que ens va resultar molt, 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 molt satisfactori i que, a més, ens va felicitar, ja et veig, Olinda, Ja et Vale, veig. molt bé. Era com una aparició. Ja acabo. Doncs això, hem aplicat, en aquest cas, amb uns ajuts, un exemple, amb ajuts econòmics de despeses d'habitatge. Doncs bé, el resultat ha estat supersatisfactori, tant per la ciutadania com també pels propis usuaris, perquè hem passat d'una tramitació que teníem 15 dies, aquello yendo bien, a un dia fins a generar el document comptable. I ho han vist, perquè el formulari era precomplimentat i, per tant, esto iba como la seda. Clar, cap on hem d'anar? Quin és l'escenari de futur? Pues, el que dèiem, no? I la Núria ho explicava també amb alguns exemples, no? Home, si sé que ets propietari d'un immoble i que compleixes les condicions que jo tinc establertes, pues t'aplico en el rebut ja, no cal que ni que m'ho sol·licitis. És cert que aquí, i aquí ara em poso el barret de DPD, hi ha temes relacionats amb el consentiment que jo espero que no, diguéssim, les modificacions normatives que puguem fer a nivell de Catalunya ens ajudi d'alguna manera, i de la mà també de l'autoritat de control, puguem d'alguna manera solventar aquests temes, perquè jo crec, jo sempre, encara que vingui del món jurídic, sempre penso que es pot solventar, estic seguríssima que es pot solventar, però és cert que ara tenim certa limitació per poder aplicar directament, diguéssim, aquestes ajudes, no? Però, bueno, si més no, podríem començar a experimentar amb el tema de la proactivitat. I no només això, és que podem, amb un ús intel·ligent d'aquestes dades, podem realment complir i fer efectiva la transparència real, més enllà de que vingui InfoParticipa, o vingui a dir-nos que hem de publicar i complir amb una sèrie de... per tenir un segell. És evident que, si som capaços de tenir automatitzats aquests processos i aquestes dades ben identificades i ben governades, jo puc publicar moltes de les coses que m'exigeix la normativa de transparència de forma automatitzada, o inclús pintar-les amb un GIS, sense que hi hagi cap humà que estigui pintant això.
i que pugui extreure aquesta informació des de les nostres pròpies bases de dades, o disposar, com deien, de quadres de comandament, importantíssim per un director, una directora pública, que pugui disposar d'aquests quadres de comandament, i no com ara, no? Que quan es pregunta com ha anat una fira, utilitzem adverbis, ha ido bien, com ha anat bé, o mal, molta gent, molta, bueno, doncs aquesta és informació l'hem de poder disposar. Al final, i ja acabo, al final el que es tracta és d'orientar-nos, no? Cap a una organització que sigui data driven. És una ruta que té corbes, que és complex, però bueno, tenim, Núria ho deia, no? Tenim estàndards internacionals, tenim bones experiències. Jo sí que crec que aquí que està molt clar que aquesta estratègia, en el meu parer, ha de ser òbviament una estratègia de país. És molt important, amb aquesta idea que la Núria també comentava, de que la ciutadania no ha de per què saber, no?, qui hi ha darrere del tràmit al final, no? I per tant aquesta governança de la dada que hem de tenir cada organització és evident. Jo crec que també hem d'anar cap a una governança multinivell, no?, que d'alguna manera ens permeti, doncs, disposar de bases de dades, no?, com comentava la Núria, que puguem utilitzar, reutilitzar els diferents nivells d'administració pública. Perquè al final, i aquí sí que ja acabo amb una miqueta amb el que també han acabat les companyes, no?, amb aquesta necessitat de canvi cultural i organitzatiu. Per tant, el canvi cultural i organitzatiu està claríssim que és una dimensió que hem de tenir present en tot el procés de transformació. Per tant, ho hem d'incorporar, i els que ens dediquem, els directius i directives de cada organització, ho han de tenir molt present, perquè estem parlant d'un canvi molt profund, perquè hi haurà resistències segur, si no malament. Jo crec que tot canvi té resistències, que són normals, però bueno, les hem de gestionar, hem de ser capaços de gestionar i veure els efectes col·laterals que té la incorporació, per exemple, d'aquesta tecnologia, no? I, evidentment, també competències, no? Habilitats tecnològiques, tot el que té a veure amb els soft skills, no? És a dir, tot això ho hem de tenir present. I ja sí que, com a últim, ja per acabar, aquí una miqueta reflectia el que hem anat parlant durant la meva exposició, no? Si parlem dels principals reptes, doncs, bueno, una miqueta, doncs, estem parlant del model de relació amb la ciutadania, estem parlant de seguretat i interoperabilitat, del model de govern de dades, de gestió del coneixement i innovació, de gestió del capital humà, en fi, totes les coses que hem anat comentant fins ara. Ja per acabar, simplement posar sobre la taula que mentre preparava l'exposició, vaig veure que hi havia aquest estudi que ha publicat el Fons Monetari Internacional, que em sembla interessant, no?, respecte a l'impacte de la intel·ligència artificial en el futur del treball. És recent aquest estudi, i d'alguna manera que ens ve a dir, bueno, és un document precisament que contribueix en el debat, no?, del futur del treball i de les polítiques, i una miqueta el que ens ve a dir és que aprofitar els avantatges de la intel·ligència artificial dependrà claríssimament de la preparació dels països i de la capacitat dels treballadors i treballadores públiques. I ja fins aquí la meva exposició. Disculpeu si m'he passat. Bé, moltes gràcies, Esther. La veritat és que totes aporteu tant i tant coneixement que és evident que se'ns queda curta una taula de 2 hores. Però, en tot cas, no voldria deixar de traslladar-vos les preguntes que s'han plantejat en el QIA, val? Per part dels assistents, que crec que també doncs, ens donarà una altra visió, ens aportaran. N'hi ha una primera, el Josep Martí, que diu: de la mateixa manera que s'ha de publicar i transparentar les memòries d'avaluació d'impacte generals a qualsevol projecte normatiu, els estudis d'impacte algorítmic també s'haurien de transparentar i publicitar? Què et sembla, Paula, perquè tu has parlat d'avaluació, Sí, i tant, dels i tant. algoritmes? Jo crec que sí. O sigui, jo crec que també van en la línia del que comentava l'Esten ara, de facilitar l'explicabilitat a la ciutadania. O sigui, un estudi d'impacte el que fa és mirar què pot sortir malament i què faré jo com a administració per garantir que això no surti malament. I a mi em sembla que això és una informació que pot, vull dir, que no entenc per què no ha de tenir disponible la ciutadania. Totalment a favor.
De fet, el registre d'algoritmes, que potser lliga amb la següent pregunta que fa l'Anna, no? Sí. Hi ha prevista una... O sigui, el model aquest en el que hem treballat, que ara mateix és un model estàndard i que ja avanço que a nivell de Barcelona està treballant, però no, vull dir, no el publicarem ni aviat ni res, perquè evidentment això porta feina interna i tot. En aquest model abstracte que he passat, o sigui, estàndard, perdó, que he passat al Josep també, bueno, sí que es preveu que es publiqui aquest estudi d'impacte algorítmic. Jo Voleu la mateixa línia afegir? de la Digue'm. Paula, jo penso, a més, no, amb el meu barret sempre que arrossego de quan vaig ser portatransparència, de la importància del final de tot allò. O sigui, jo sempre deia, també, la llei de transparència diu el mínim que has de publicar, no el màxim, no? Per tant, en aquest sentit, més enllà del que ens obligarés el que és el reglament o la llei europea, escolta'm, si internament nosaltres veiem que és bo determinades altra informació publicar-la de cara a la ciutadania, doncs jo penso que és bo. Altra cosa serà la complexitat també del que plantejàvem, no? De com realment expliquem l'algoritme, perquè a vegades un automatisme que hi ha una regla no, de negoci, pam, pam, és que si A no B o tal, és molt senzill, però hi ha determinats, diguem, algoritmes o mecanismes que és molt difícil, però jo crec que també és un punt amb el que anirem avançant, no? I que sabrem trobar-li el punt, l'haurem de saber trobar el punt nosaltres i el sector privat, vull dir que al final és una eina, una cosa que ens aplica a tothom. Però jo, com sempre, màxima transparència, sí. Estem, vols dir alguna cosa? Passo a la següent. Sí? Val, la Paula ja ens ha contestat la pregunta que formulava l'Anna, respecte a si ens podries explicar com està treballant actualment el registre d'algoritmes municipals, si teniu previst que sigui públic aviat i amb quins reptes esteu trobant. Per tant, aquesta la donem. No sé si Núria o Asten voleu afegir alguna cosa respecte d'un registre d'algoritmes. Nosaltres tot just fa res que hem aprovat la creació d'una comissió interdepartamental d'intel·ligència administral, com he comentat abans a l'exposició, i de fet a qui ens insta també aquest acord de govern a implementar un registre d'IA, que és el que et dic, ara hem d'aterrar i hem de treballar quina informació posem, no? I aquesta comissió és una de les feines que tindrà, a veure quina informació volem posar i com, insistia, com la posem perquè realment, no, sigui transparent. No només val publicar, sinó que ha de transparentar. Vol dir que aquella informació que poso realment li ha de servir a la ciutadania per entendre. Moltes vegades posar el codi, ni que al final ens permetéssim, com apuntava la Paula cada vegada, doncs inclús per temes de copyright no el podríem publicar, ni que el publiquéssim, jo no sé si amb allò realment transparentaríem, no? En relació al que s'ha de transparentar, hi havia una pregunta del Josep Martí sobre com s'ha de donar aquesta informació perquè sigui comprensible per la ciutadania, tenint en compte que la majoria d'aquesta informació és molt tècnica. I aquí la Paula ja li ha contestat, diu, recomano mirar aquesta web, que suposo que aquí ens explica, no, Paula, el que en aquesta web que li ha recomanat el Josep i el conjunt d'assistents, aquí ens explica què i com s'ha de transparentar en relació als algoritmes. Val? Avancem. Hi ha una altra pregunta de l'Olga Lanau. Diu, no sé si vau llegir un article recent del Jenny Roca sobre la digitalització. Em va semblar molt interessant perquè el repte no és digitalitzar, sinó què volem canviar, una mica en la línia del que apuntaves, Paula, de que cal saber per què, no? I què n'esperem dels algoritmes, una mica va en la línia. Com acaba de dir la ponent, realment estem facilitant la vida a la ciutadania amb l'administració intel·ligent? Estem segurs que estem facilitant en lloc de burocratitzant? Estem segurs que tota la població, inclosa la de major edat, està en condicions de seguir aquests grans projectes? Realment ens calen tants marcs normatius que pràcticament ningú entén més enllà dels experts o els expertes? Jo no gaire. Suposo, Ascent, que Sí, devia no, anar a no. la... Que era quan tu Jo estaves crec que parlant. és quan estava explicant. No, per això el moment aquest IKEA que jo deia, no? Estic d'acord. És a dir, a mi personalment, no? Em genera certa frustració el fet de portar tant de temps, no? Perquè jo crec que estem treballant moltes persones, no? L'administració pública, precisament per millorar, no? Diguéssim, primer l'administració electrònica, tal,
I veus que el fruit no és l'esperat i això genera certa frustració. Jo de totes maneres, el meu caràcter és optimista, i jo torno a insistir en que possiblement són peatges que hem hagut de passar del canvi de model. A vegades, si no s'experimenta, si no es practica, si no s'experimenta, no arribem a assolir, diguéssim, certs, pues això, no? Certs objectius que tenim, però, vamos, estic convençuda, és a dir, el que estàs dient, jo crec que el salt qualitatiu que hem de fer és precisament que aquests formularis, d'entrada, que aquests formularis que posem a disposició de la ciutadania siguin formularis entenedors, amb un llenguatge clar, sense necessitat de remetre'ls els 50.000 articles en el qual es basa aquell formulari. Per tant, repensar el model de relació, facilitar i gestionar el que tu comentaves, Olga, amb el tema de la bretxa digital. Efectivament, hi haurà col·lectius que en aquesta transició els hi haurem d'acompanyar. Per això és tan important aquest canvi que crec que hem de posar més èmfasi de les tradicionals oficines d'atenció ciutadana en oficines realment d'assistència en la tramitació. Per mi aquest és el gran salt, no només perquè ho digui una llei de procediment, sinó perquè realment estem en això i crec que s'ha de fer aquesta assistència. I, òbviament, treballar en la proactivitat, en intentar que el màxim nombre de tramitació no sigui de demanda, sinó que ho puguem aplicar, diguem, el coneixement que tenim i extreure aquest valor a les dades per poder prestar serveis públics més eficients. No tinc altra recepta, ojalà, però sóc optimista. Jo en Tots. aquest sentit, perdoneu, jo sempre faig la broma, sabeu que som molt la broma, de dir que jo vull ser Amazon. O sigui, quan deia, no, la Olga deia, el repte no és digitalitzar, no, ja ho he dit al començament, o sigui, no estem en el moment de digitalitzar això i per aquí ja hi hem passat, vale? Amazon, una persona gran, sap fer-ho perfectament. Vale? Li posen fàcil, ho pot retornar, te donen opcions, no? Estan coses que estem treballant, recomanador de tràmits, és a dir, si jo he demanat el subvenció, hosti, no em pots dir, pues sembla que potser també t'aniria bé tal cosa, no? Amb un llenguatge comú. Vull dir que la línia no és digitalitzar, insisteixo, és transformar. Ara, en tot cas, estem en el moment que estem millorant, no? Aquesta dada ja no te la demano, que la tinc per... No, no. I aquesta transformació passa per aquí, passa per innovació i passa per Amazon, per entendre'ns, vale? I apuntar una mica el que deia ara també l'Asen, no? De dir, al final, no es tracta de millorar els formularis, és que es tracta de treure els formularis. Treure els formularis. Perquè si jo tinc suficients dades per conèixer amb aquella ciutadania, penseu que estem parlant de que, almenys a la gent, un 30%, parlant amb ciutadania, de la totalitat dels tràmits, un 30% aplica a temes d'empresa, autorització, ta, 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 un altre 30% són subvencions, és un gruix molt gran. O sigui, jo no conec suficientment, no hauria de conèixer suficientment el perfil del meu ciutadà per saber si tens el perfil per rebre tal ajut i jo proactivament dir, té, creiem que et toca això, no? Aquí, ara, deixeu-me fer dos apunts. Una, per realment aquesta proactivitat, necessitem dades de qualitat, però necessitem dades, el que us deia abans, de tots els ens locals, perquè jo que sempre dic, soc tarragonina, l'Ajuntament de Tarragona té unes dades meves, soc de Maresme, l'altre Ajuntament té unes altres, no ens coneixem, i per tant, el que apuntàvem, no només tramitació unificada i conjunta, sinó model de dades conjunt, això una. I després posar sobre la taula una altra cosa, alerta, perquè nosaltres som sector públic, i així és com hi han determinats empreses, no? O serveis del sector privat, no? Deixeu-me dir una altra marca, Netflix, que si a mi em recomana una pel·lícula i resulta que la pel·lícula, doncs, me l'ha recomanat i no és veritat, no m'agrada, no passa res. Però jo no em puc equivocar. O sigui, aquest marge d'error que hi ha en determinats altres àmbits amb el públic no ens el podem permetre. No ens el podem permetre. Llavors, aquí hem de fer també una mica de balanç entre com de proactius podrem ser, no? Versus realment garantir que jo amb això no estigui lesionant drets de la ciutadania. Vull dir, no tenim el mateix marge de maniobra
que hi ha amb el sector privat, a banda de que si ja, això ja donaria per una altra jornada, la facilitat que la ciutadania dona les seves dades al sector privat i la reticència que té en donar-la al sector públic, doncs què? Doncs encara ens veu com los malos de la pel·li, que aquesta gent vol les meves dades personals, o és que encara no hem sabut fer-los veure les avantatges que tindria, no quin servei jo li podria donar, jo li dono a Google Maps o a Waze les meves dades de mobilitat, però m'estalvia molt de tràfic. Potser encara no hem sabut a traslladar a la ciutadania que jo, si a mi em dona aquestes dades, no, jo seré capaç de donar-li millor servei. Bueno, i ja em callo perquè em sembla que una altra vegada... Vale. Queda, queda, Perdó. queda, estem just a les 8 hores, queden dues preguntes que us llançaré ràpid. Dic d'entrada que l'Olga ha dit m'encanten les vostres respostes. Ojalà. Val? Estamos en Vinga. ello. El Xavi Buendía ens diu primer felicitar-vos perquè sa taula diu en el nostre cas gestió de beques i subvencions. Cada cop el pes de les dades és més gran i cada cop disminueix més i més la necessitat de gestionar documents en format electrònic i en paper. Aquest fet permet l'automatització dels procediments, però en canvi continuem tenint sobre la taula l'expedient electrònic format per documents d'arxiu per guardar en gestors documentals. Ara ve la pregunta, quin és el futur d'aquests expedients digitals en documents electrònics? Hem de crear documents de les dades que tractem? Cal prioritzar el govern de les dades respecte de la gestió documental? Crec que aquesta va per tu. Núria? No? No, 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 No. sí, jo Ah, contesto, perquè tu Ai, ets així i l'Asten. que... Jo contesto Hola, molt Sten. ràpid. És que al Vale. govern de les dades hi ha una part de gestió documental, com heu vist a la rodeta, eh? Vull dir que Vale. una cosa, o sigui, el que sí que és veritat és que ens hem d'oblidar de que l'expedient és un document perquè l'expedient són unes dades. I aquest és el camí, val? Però bé, una gestió documental i arxivística pel mig, perquè al final, vull dir, i ja l'he dit a l'Àngels, que l'Asten, que... Val. No, no, Estem. És en línia, Núria. Jo crec que és efectivament, és a dir, nosaltres tenim una normativa que ens diu com hem de conformar els expedients i com hem de conformar els documents. Fixeu-vos que ja tenim sentències, que no teníem, del Suprem, que li han dit a una administració pública, quan li han remès un expedient per un contenciós, senyor ajuntament o senyor, un expedient electrònic no és un amontonamiento, utilitza aquesta paraula, un amontonamiento de PDFs. El que vull dir és, efectivament, que hem de construir expedients i documents en base a dades, el que estava dient la Núria. De fet, un dels projectes en els quals ara estem nosaltres immersos és precisament això, no? Traslladar l'origen. Quan jo inicio un expedient, traslladar l'origen, el fet d'identificar quines són les dades que conformaran aquell expedient per exemple, poder garantir el dret d'accés sense, diguéssim, tenir dades personals perquè jo les he identificat a l'inici. I, per tant, amb un clic, poder treure aquestes dades personals i poder garantir de forma automatitzada aquest dret d'accés o poder publicar a transparència, per dir algun tema, eh? Per tant, és un canvi de paradigma en la construcció dels expedients i dels documents. De fet, jo, i així ho estem plantejant nosaltres, que treballem el tema de la governança de dades conjuntament amb la nostra tècnica de gestió documental, és com un pas més al que era abans el sistema de gestió documental integral. És el sistema integral de gestió de la informació, que està conformat per dades, per documents, i hem de ser capaços de gestionar, de controlar el cicle de vida de tota aquesta informació i de tota aquesta documentació. Per tant, com bé deia la Núria, van de la mà. No són per això. No són projectes que hagin de treballar un sector, un àmbit i l'altre àmbit no. Són projectes organitzatius. Són projectes de canvi radical de tota la forma, diguéssim, de lo que són els ciments, diguéssim, de l'organització. I s'han de portar de la mà. Molt bé. Hi ha una última pregunta molt senzilla, ràpida de contestar. Diu la Mireia Plana. En la línia del relleu generacional de la plantilla de les administracions, cal trobar maneres de retenir el coneixement sortint i ja s'hi està treballant. Però com podem fer per atraure el nou talent que no vol accedir a l'administració? Quins mecanismes, quins atractors podem tenir per les noves generacions? Fàcil. Vinga, Jo us crec que, animeu. a veure, amb l'àmbit concret, amb l'àmbit aquest de transformació digital i determinats perfils que he comentat abans que necessitem, com analistes de dades, per dir-te alguna cosa, és molt complicat. Molt complicat. Molt complicat per què? Perquè és una problemàtica que té el sector privat.
que té unes capacitats, no, de retenció amb condicions i amb sous que no tenim nosaltres, perquè no, perquè l'acadèmia, o sigui, la universitat no genera suficients, en aquest àmbit concret que estic parlant de TIC, no genera suficientment oferta per la demanda que hi ha del sector. Això no vol dir que, a més, que en aquest àmbit, ojo, no estic només, és a dir, no sé si m'heu apuntat en algun moment, es tracta de treballar amb equips multidisciplinars, no només per tema de dones, de gènere, sinó per temes de diferents, necessitem experts en filosofia, amb història, amb economia, i per tant, però és molt complicat, jo, en aquest àmbit, i per tant, crec que el que s'ha de treballar molt és amb la personal que tenim dintre casa, capacitar-los, perquè és la força al final que tenim. Com ho veig jo, tant de bo si algú té alguna solució, doncs que, si us plau, me la traslladeu. Ascent. No, jo coincideixo, bé, aquí hi ha temes, no, des del procés de selecció, o sigui, les formes de seleccionar, a les persones, és evident que han de donar un canvi, tant amb els perfils professionals, jo continuo veient, no, que s'estan, diguéssim, sortint bases per disposar d'auxiliars administratius, i digueu-me quines tasques en una administració digital farà, digueu-me, perquè jo a casa meva no les trobo, farà un auxiliar administratiu. I per tant, això són temes, tot el tema del relleu generacional, tot el tema de la capacitació, que comentava bé la Núria, però jo també penso, i això pensant en gran, i allò, tirant allò, pensava, és evident que hi haurà perfils, i hi ha perfils identificats, amb el tema de la governança de la dada, com poden ser analistes i tal, que possiblement no vindrien a un ajuntament, tenint en compte, jo sempre tiro a l'administració local, 947 municipis, ajuntament, bueno, a lo millor és que hem d'anar a una fórmula de compartir professionals. Ara llenço aquí una bomba, ja ho sé, però si estem repensant tot, si estem repensant un model, no, de l'administració pública del futur, pues a lo millor és que hi ha perfils professionals que no serà possible que l'Ajuntament, que té tres persones treballant, tinguin l'analista de datos, i vull dir, és que no és ni tan sols sostenible, ni, vull dir, no hi ha recursos públics suficients, I potser a lo millor hem de pensar en una fórmula de cara a futuro que ens permeti compartir professionals que ens puguin donar suport amb aquesta idea global, perquè com que si pensem que el model de dades serà de tot el país, si pensem que tindrem, una miqueta similar a el que està fent, per exemple, l'Oficina de Gestió Empresarial amb la FUE, no? I el directori aquest de dades. Bueno, si pensem això, escolta'm, doncs potser hem de pensar, no, amb altres fórmules. Paula. Vinga, vinga, que t'interpel·lo. Com a nova generació, què creus que fa atractiva l'administració? Vinga, ja, aquí ja tancarem, Ja ja. tanquem. No, jo crec que Quan... l'administració hauria de recuperar lo sexy, no? Que ha perdut d'alguna manera. O sigui, jo, com a persona jove, ja parlo, potser és només tertúlia de bar, però no, vull dir, la gent de la meva edat no vol treballar a l'administració. I perquè no és sexy, perquè no té valor afegit, perquè ho associen amb tasques molt repetitives i molt estandarditzades, sense valor afegit, que no és veritat. Però, no ho sé. Sí, segurament, sí, si féssim el que comenteu, Núria i Asen, la faríem més sexy. O sigui que... Era important també veure la teva visió. I no sé si voleu afegir alguna altra cosa, si no ja donaríem per tancada la taula. La veritat és que ha sigut superinteressant, bueno, han sorgit moltes, hi ha moltes idees que s'han anat repetint. Jo crec que s'ha parlat molt d'estratègia, també d'operativa, de que no ens podem quedar només amb intencions. S'ha parlat de les dades com un actiu clar en l'administració i també com un bé públic. Que cal i que l'administració ha de garantir el seu bon ús i que són dades que pertanyen a la ciutadania, no? I s'ha parlat això de plantejar-nos el per què volem fer servir algoritmes, per què han de servir també molt d'avaluació. Hem parlat també molt
de governança, de canvi cultural, de que això va molt de persones, de lideratges transformadors, etc. Jo crec que hem tingut una visió superàmplia i completa del que són una estratègia des del punt de vista de la Generalitat, com la Generalitat està avançant cap a aquesta administració intel·ligent des d'una administració digital, com l'Ajuntament de Barcelona està aterrant tota aquesta estratègia i el que, o sigui, jo crec que va ser molt pioner en regular aquest protocol d'intel·ligència artificial, pioner, s'ha avançat molt el reglament, un reglament de la Unió Europea que ja ens avançaves, Paula, que té problemes, tindrà problemes també de privacitat i l'Estat Mol ens ha donat aquesta visió holística, aquesta visió global des d'una administració local que s'ha de tenir de la intel·ligència artificial. M'ha agradat molt la teva referència sempre a la globalitat, no? I com crear models predictius que puguin reduir aquesta bretxa digital, que no va només allò de formar o d'ensenyar com funciona, sinó que l'administració ha de ser efectivament proactiva en generar models que facilitin aquesta relació amb la ciutadania i millorin també la qualitat i l'efectivitat dels serveis públics. Moltíssimes gràcies a les tres. Ha sigut un plaer compartir aquest espai amb totes vosaltres i amb totes les persones que han assistit a aquesta sessió i moltíssimes gràcies també a tots aquells que han format la pregunta i que han ajudat també a fer un debat àgil i interessant. Moltíssimes gràcies. Espero veure's aviat en una altra Moltes ocasió. gràcies a vosaltres. Gràcies, Núria. Gràcies. Gràcies, Moltes Paula. gràcies. Merci. Gràcies, Asten. Adéu, mami. Adéu. Gràcies. Merci. Adéu.